Molt bon dia a tothom i benvinguts al curs Introducció a la nova economia de l'espai, New Space, i el seu impacte a l'administració i a la ciutadania. Em dic Verónica Tercero i dins de la Secretaria de Polítiques Digitals del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat sóc la coordinadora de l'estratègia New Space de Catalunya. Tant avui com demà conduiré les dues sessions de formació en què esperem descobrir-vos un nou àmbit dintre del sector d'espai, més enllà del que segurament ve primer al cap, com és l'exploració espacial de planetes i astronautes, sinó més aviat un àmbit, el de la nova economia de l'espai, on precisament Catalunya hi tenim molt a dir. I abans de donar inici a la sessió d'avui, unes petites pautes logístiques. Tindrem dos blocs d'intervencions i després de cada bloc hi hauran uns 10 minuts per respondre a les vostres preguntes. Els assistents al curs veureu que no teniu ni imatge ni micròfon. Aquest és el format dels cursos impartits des de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, així que no us preocupeu, no és cap errada. I per fer arribar doncs, aquestes preguntes, us demanaríem fer-ho a través del panell Q&A o preguntes i respostes, depèn de l'idioma en què tingueu el Zoom. I us demanem fer-ho així i no pel xat, perquè d'aquesta manera queda ben registrat i en cas de no poder respondre a tot, us podrem contactar més endavant. El xat ja seria per, bueno, per si voleu comentar, bon dia o quan marxem, però les preguntes, sisplau, doncs, si pot ser aquesta secció de preguntes i respostes. Farem tanmateix una pausa de 10 minuts després del primer bloc de preguntes i que avui serà aproximadament cap a 3:15. I sense ja més, dono pas al Lluís Juncà, director general d'Innovació i Economia Digital a la Secretaria de Polítiques Digitals del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya, qui us donarà la benvinguda oficial al curs. Endavant, Lluís. Bé, hola, bon dia. Moltes gràcies, Vero. Jo simplement donar-vos la benvinguda i dir quatre paraules per situar una mica més el curs i fer-lo encara una mica més comprensible en el sentit de que a vegades, quan parlem de New Space, jo crec que encara ens costa situar el per què estem posats en aquesta tecnologia, per què estem en aquest sector i per què Catalunya hi té un paper destacat o per què tenim estratègia. Bé, el context és que el govern, des de ja fa diversos anys, té la visió d'intentar que les tecnologies avançades siguin el pal de paller de la innovació a Catalunya i siguin un factor de competitivitat clau per a Catalunya, perquè això es va fer ja un seguit d'estratègies que tenien a veure amb aquestes tecnologies avançades que diem i que són, per exemple, el 5G, el blockchain, l'internet de les coses, el New Space i també ben aviat la tecnologia quàntica. Però de totes aquestes, el New Space és segurament una de les més emblemàtiques i que ja es va començar a fer el 2020. Aquesta estratègia el que fa és intentar, com marca la Comissió Europea, fer que hi hagi una coordinació entre els diferents actors públics i privats per impulsar una nova economia basada en la tecnologia i en l'espace. I per què passa això ara i no passava fa potser 10, 15 o 30 anys? Doncs perquè el sector de l'espai s'ha democratitzat, que en diem. Perquè s'ha arribat a tenir tecnologia capaç de que sigui disponible per molts països i fins i tot per regions i per comunitats. I això que abans era impossible perquè calien grans infraestructures estatals, avui en dia gairebé tots els països i regions del món s'estan plantejant com entrar en aquesta tecnologia dels microsatèl·lits, satèl·lits molt més petits que els antics i que és molt més fàcil construir-los, dissenyar-los i enviar-los a òrbites on puguin ser útils pels humans. I en això Catalunya és un país que pot tenir-hi molt a dir. De fet, tenim empreses molt punteres que no només dissenyen i tenen parts de la cadena de valor del sector de New Space, sinó que estan en llocs clau, com per exemple algunes empreses que són capaces de fer pròpiament aquests microsatèl·lits o nanosatèl·lits, o empreses que fins i tot estan fent els motors que propulsen els coets que posen aquests satèl·lits a l'espai. Per tant, en aquesta nova era espacial en què hi ha aquests satèl·lits més petits, nosaltres, com a Catalunya, podem tenir un paper important, però el quid de la qüestió no està tant en tenir un protagonisme, sinó en com aplicar això pel benestar dels nostres ciutadans, perquè aquesta és la gràcia de la democratització de l'espai. És a dir, amb aquests nous satèl·lits, amb aquestes noves tecnologies, podem fer molts més serveis que abans no es podien fer
des de l'espai, ara sí que es pot, poden fer des de l'espai, i això té aplicació a molts sectors, des de la mobilitat, la gestió del territori, l'agricultura, la ramaderia, la gestió de l'aigua, la seguretat i, en general, qualsevol cosa que requereixi de comunicacions o d'imatges de la Terra, això ara es pot fer via espai d'una forma molt més econòmica de les que mai abans s'havia pogut fer. I, per tant, considerem que és fonamental entendre no només el per què Catalunya està posada New Space, sinó sobretot totes les maneres en què aquesta nova indústria pot impactar en el dia a dia dels ciutadans i també de l'administració pública. Per fer això avui tenim convidats de luxe de les tres institucions que més paper tenen en l'estratègia New Space, a banda de la Generalitat pròpiament, que són l'Institut d'Estudis Especials, IDOSCAT i l'ICGC, l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Res més, amb ells us deixo, els faran una sèrie de ponències que segur que seran molt profitoses i espero doncs, que sigui una formació molt útil i que la pugueu aprofitar al màxim. Moltes gràcies i torno la paraula a la Vera. En Josep Colomer, director de l'àrea de promoció del sector espacial a Catalunya dins l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, l'IEC, ens explicarà què és això de la nova economia de l'espai o New Space. Endavant, Josep. Moltes gràcies, Verònica. Compartiré pantalla perquè veieu la presentació. Em podries confirmar, si us plau, que es veu? Doncs, bon dia a tothom. Un plaer, compartir amb vosaltres, una mica el que és la nova economia de l'espai o el sector espacial i què entenem per això de la democratització de l'espai i el New Space. Com ja s'ha dit, treballo a l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya i us faré un breu resum d'aquests punts que podeu veure a continuació, no? De la història del que ha sigut l'evolució del sector espacial, la diferència entre el que considerem el que podríem anomenar espai tradicional, en comparació amb el New Space, perquè també visualitzem tots plegats a què ens referim quan parlem de New Space. Quines tecnologies tenen impacte i estan relacionades amb aquest sector espacial. I, finalment, un breu apunt sobre aplicacions i casos d'ús, tot i que aquesta part serà àmpliament coberta en presentacions posteriors a la meva. I, per tant, aquí no hi entraré especialment en detall, d'acord? Però sí que volíem presentar-vos un enfoc que va dels orígens a la situació més actual, per llavors desplegar amb més detall què significa el sector espacial en l'actualitat. Però val la pena començar una mica des del principi, no? I el que ha significat l'estudi de l'espai i la informació que podem extreure de l'espai històricament, no? I potser sí que això és anar com un repàs molt històric i molt allunyat del nostre dia a dia actual, però sí que val la pena destacar que això ha sigut que el sector espacial ha sigut sempre una font de coneixement i precisament aquest enfoc, no? De ser una font de coneixement i finalment una eina útil per al nostre dia a dia és el que va motivar des dels seus orígens el que ara podem tenir constància del que són els registres del per què era d'interès l'astronomia i l'estudi de l'espai fins a com això afectava el dia a dia dels ciutadans, no? I de les poblacions originals de la prehistòria que van començar a veure l'espai com una font útil d'informació i d'eines per gestionar des dels calendaris fins a com aquests calendaris impactaven a la rutina agrícola o nòmada, no? I que havien de tenir en compte a l'hora de gestionar el seu dia a dia. Per tant, aquesta font de coneixement i com aquesta font de coneixement es trasllada cap al dia a dia és una constant en el que seria el sector espacial. D'acord? Bàsicament, aquest és un apunt històric en el que serien els inicis del que era l'observació i l'ús de l'espai com a mitjà de font de coneixement i d'eines útils pel dia a dia de la humanitat. D'acord? Si ens movem,
uns mil·lennis més enrere, no? O més endavant, més propers a la nostra època, aquesta font d'informació es comença a barrejar amb el que és el procediment científic i com s'extreu aquesta informació d'una forma més metòdica i al final això permet millorar en el sistema de predicció del que seria el coneixement de l'espai, no? I de com extreure aquesta informació pel que comentava abans, per tenir coneixement i unes eines útils que ens fossin pràctiques per al nostre dia a dia. I aquí podem començar a ressonar noms d'investigadors, que com aquí veieu una llista d'uns quants d'ells, no? En el que podem identificar en salts de coneixement en la història dels últims segles, no? Aquí estem parlant de segles 15, 16, 17, endavant, en el que es comencen a posar uns instruments també, no només la visió humana, sinó també d'altres instruments per conèixer millor aquest entorn que ens envolta, no? D'aquest sector, d'aquest coneixement que ens prové de l'espai. Si, per tant, un salt qualitatiu en l'ús d'instruments i primers estudis que identifiquen l'aplicació del procediment científic a l'hora d'extraure informació i que aquesta informació ens sigui útil, d'acord? No entraré en detall en què va aportar cada un d'aquests investigadors, perquè no és el tema del dia, però sí que hi ha aquests salts històrics, no? Aquí hem parlat d'un salt d'uns quants mil·lennis, no? D'un parell de mil·lennis. Ara estem cada vegada accelerant el procés de generació de coneixement i, per tant, passem d'un coneixement instrumental, científic, a l'època de l'edat mitjana, cap a ja una carrera espacial al segle XX, en el que el ser humà es veu capaç d'explorar l'univers posant-se a l'espai mateix, no? I començar a enviar artilugis cap a l'espai. I això és un altre salt qualitatiu en el que la tecnologia es posa en mans d'aquesta generació de coneixement cap a una font d'informació tant d'aquest espai que ens envolta com de la pròpia Terra, gràcies al fet de posar instruments que els posem en òrbita al voltant de la Terra. I aquesta revolució es produeix en la carrera espacial entre els Estats Units i l'antiga URSS, que es produeix al segle XX, com és ja molt, molt conegut, especialment focalitzat en posar el peu a la Lluna, no? Primer posar enginys, no? Instruments en òrbita, i després que aquesta capacitat d'ocupació de l'espai fos ja protagonitzada per sers humans, i en particular persones que provinguessin dels Estats Units o de l'antiga URSS, d'acord? Aquesta carrera espacial ve motivada per una qüestió de demostració de força, des dels sectors potents i públics, diguéssim, no? Liderats per aquests països, que comença llavors a evolucionar cap a una col·laboració amb la indústria, que és una mica el que comença a passar des de fa poques dècades, i en el que el sector privat i altres països comencen a tenir un rol. En aquesta carrera espacial, passada, no? Al segle XX, cal destacar el fet de posar satèl·lits que permeten realitzar comunicacions i alhora començar a prendre imatges de la Terra des de fora de la Terra, d'acord? I aquestes imatges són útils des de diversos punts de vista. Des d'un punt de vista militar, acaba sent potser una mica la punta de llança i el que desenvolupa més ràpidament aquest sector. Cal tenir en compte que el desenvolupament dels coets per anar a l'espai s'origina principalment en la indústria armamentística de llançament de míssils, no? I, per tant, tot aquest coneixement es posa llavors en mans d'aconseguir que aquests míssils es transformin cap a un vehicle de transport cap a l'espai, no? I, per tant, aquesta tecnologia desenvolupada a la Segona Guerra Mundial principalment és el que acaba facilitant que es posin aquests equips, aquests instruments, aquests satèl·lits a l'espai, gràcies a l'evolució tecnològica sobre aquests míssils que inicialment estan pensats com a arma militar, d'acord? Llavors, si fem un altre salt, ja ens trobaríem a una fase més col·laborativa i d'exploració de l'univers i de l'espai en col·laboració amb diversos països i nacions. I un exemple d'això és el desenvolupament d'estacions espacials. N'hi va haver-hi una molt coneguda, la Mir, desenvolupada des de la URSS, que va ser un dels primers llocs habitats fora de la Terra
promoguda des de la URSS, i a continuació es comença a construir una nau, no? Que ara encara està en funcionament, que és l'Estació Espacial Internacional, i en el que podem veure com la col·laboració internacional maximitza el rendiment, no? I l'eficiència a l'hora de produir salts significatius a nivell tecnològic i de desenvolupament de la humanitat. D'acord? Aquesta Estació Espacial Internacional, que es pot veure en aquesta imatge, conté mòduls de l'Agència Espacial Europea, de l'Agència Espacial Nord-Americana, la NASA, l'Agència Espacial Japonesa, etc etc. O sigui que ha acabat permetent que es convisqui des de diversos països per al desenvolupament tecnològic de la humanitat. I és permanentment habitada des de fa més de 20 anys per astronautes provenient de diversos continents, de diversos punts del món, d'acord? I llavors saltem a una fase en el que el desenvolupament tecnològic s'accelera encara més, no? I acaba irrompent una forma de desenvolupar molt més àgil i molt més ràpida, que és el que coneixem com el New Space, que ve a ser una revolució similar a la que es va produir en el camp de les telecomunicacions o de la computació. Aquí es pot veure diverses il·lustracions, com permeten veure com s'evoluciona des del telègraf fins al mòbil, no? Des del supercomputador o de l'ordinador, que no és un ordinador personal i domèstic, sinó que és un ordinador que és enorme i que ocupa edificis sencers als anys 60, fins al mòbil també, o un ordinador, un dispositiu petit que podem portar a la nostra butxaca. I el mateix està passant ara a nivell de sector espacial. I per això parlem de la democratització de l'espai, en el sentit de que una cosa abastable només per uns quants governs a la dècada dels 50, 60, 70, 80, i més tard fins i tot, a una capacitat de posar instruments a l'espai, de construir satèl·lits i instruments que permeten aquestes comunicacions, aquestes mesures, aquesta font d'informació molt a l'abast de projectes molt més assequibles i, per tant, molt més a l'abast de petites empreses, de regions, de governs regionals, etc etc. I, per tant, estem vivint ara mateix un salt entre el que era aquests ordinadors que ocupaven edificis sencers fins al mòbil que portem a la butxaca. Doncs està passant una revolució similar en el cas del sector espacial. D'acord? I per això l'etiquetem com aquesta etiqueta de New Space, que el que fa és compaginar la tecnologia espacial amb uns procediments de desenvolupament i tecnologies molt més similars al que serien les tecnologies TIC o de l'àmbit de la informàtica o de les tecnologies digitals. Aquests procediments de desenvolupament associats a cadenes de desenvolupament molt més ràpides, molt més industrials, és el que ara està transformant d'una forma radical el sector espacial. I és la transformació que estem vivint des de fa aproximadament una dècada i que va motivar que l'any 2020 s'acabés aprovant l'estratègia New Space de Catalunya gràcies a aquesta transformació que produeix el sector espacial en els darrers anys. Perquè posem una mica de cara i ulls, no?, en el que això significa, estem parlant d'una transformació que ve il·lustrada una mica per aquesta imatge que teniu aquí, a la vostra dreta, en el que parlaríem d'una transformació entre un satèl·lit gran que pot ser de la mida d'una petita furgoneta, fins i tot, o d'un autocar, a satèl·lits que són de la mida d'una caixa, de dos ordinadors portàtils, per exemple, o d'una caixa de sabates, per entendre'ns així d'una forma il·lustrativa, amb la complexitat tecnològica que això significa. És a dir, posar unes prestacions i una tecnologia que pot aguantar les condicions d'espai amb un espai molt reduït, amb un sistema de producció molt més àgil, però complint els requisits, no?, de desenvolupament tecnològic prou ràpid, però prou robust, com per posar-ho a l'espai i que doni unes prestacions que a nivell comercial siguin viables i fiables. D'acord? I aquí teniu algunes imatges que ho il·lustren. A la vostra esquerra teniu una imatge del Manut, que és el segon satèl·lit que es va enviar des de l'estratègia New Space, és un satèl·lit d'observació de la Terra, on podeu veure un panell solar a la part superior, n'hi ha un altre a la part inferior, n'hi ha algun més de desplegable, com podeu veure a la il·lustració que encara hi ha més a l'esquerra, i
i una càmera, és a dir, podeu veure una càmera a la part inferior, aquí a la baix a la dreta, en el que podeu veure la càmera que pren imatges, finalment, de la Terra, quan el satèl·lit va orbitant al voltant de la Terra. D'acord? És a dir, aquesta és la transformació de tipologia de satèl·lits, que passem d'uns satèl·lits enormes amb uns grans temps de desenvolupament i uns grans pressupostos a uns satèl·lits petits, però que poden aportar unes funcionalitats que ens permeten donar un servei real, continu, que generen coneixement cap al sector productiu. D'acord? Aquesta és la transformació que s'està produint en l'actualitat. Aquí podeu veure uns quants números en el que seria el sector espai en la seva globalitat. Aquí podeu veure a la vostra esquerra una imatge que il·lustra el que seria el volum de negoci que el sector espacial està produint i com aquest sector orientat a la comercialització, per tant, un ús molt més cap a sectors comercials, industrials i no només als sectors governamentals, que és el que clàssicament havia dominat el sector espacial fins ara, fa que el creixement del sector espacial estigui sent ara d'una forma exponencial. I aquí és on el rol de petits països, de regions, de petites empreses, etc., ha adquirit una dimensió molt diferent i els números demostren que això és una realitat que s'està produint i la projecció a futur és encara més gran, no? Per exemple, aquí, alguns números que ho il·lustren serien, per exemple, el número d'empreses petites o startups que s'estan creant aprofitant el creixement de la comercialització del sector espacial, el número de llançaments de satèl·lits per any, no? Que estem arribant gairebé a un llançament diari a on embarquem satèl·lits que enviem a l'espai, a un cost de construcció de per satèl·lit que està baixant d'una forma també en ordres de magnitud en la darrera dècada, o el nombre de petits satèl·lits llançats actualment a l'espai, que ja estem arribant a l'ordre dels 8.000 satèl·lits en òrbita ara mateix, i que es preveu que hi hagi de l'ordre d'uns 15.000 satèl·lits operatius en els propers anys, en els propers 5-10 anys, amb les megaconstel·lacions que s'estan projectant i que s'estan construint i llançant i posant ara mateix en òrbita, i estan començant a donar serveis globals a tot el món. Per tant, és una transformació real que està passant, no? I en el que podem comptar que l'activitat que s'està produint a Catalunya hi està tenint un rol i el que volem és que aquest rol sigui cada vegada més sòlid i més ampli. Aquí teniu uns altres números que il·lustren la tecnologia espacial, com està impactant a nivell mundial en les economies, no? I aquí només destacar les dues línies blaves que estan a dalt de tot, en el que podeu veure que les imatges d'alta i mitja resolució en satèl·lit estan creant un nivell de retorn en facturació similar al que, o més gran que el que va produir fins i tot la construcció de l'aparició d'internet o la construcció d'ordinadors, d'acord? De computadores. Bueno, o sigui que és aquest nivell de rendiment el que està produint aquest tipus de tecnologia, que bàsicament el que fa és produir de forma massiva dades que són les que generen una informació que és el que té valor. Per tant, aquesta generació massiva de dades és el que està transformant realment el sistema. D'acord? Amb múltiples casos d'ús que estan apareixent en l'economia del nostre dia a dia. Llavors, per il·lustrar el que seria aquesta diferència entre l'espai tradicional i el nou espai, mencionar l'estàndard de CubeSat, que és un estàndard que apareix amb una caixa de 10 centímetres de costat, on es comencen a empaquetar tecnologia, electrònica, sensors, sistemes de potència, bateries, no? Que caben totes en aquesta caixa i que es pot llançar a l'espai i generar aplicacions. Seria similar al cas de posar en un mòbil, no?, tot el que abans teníem en un ordinador, que havíem de tenir quiet a sobre una taula i ara el portem a la butxaca en condicions d'ús que han de sobreviure. I, per tant, seria un símil relativament similar, no? Aquests satèl·lits que són petits, que els podem posar en aquestes caixes de 10 centímetres de costat, però que els podem agrupar amb 3, amb 6, amb 12, 16 unitats i, per tant, acabar construint satèl·lits més grans, els posem en unes òrbites d'uns 1.000 quilòmetres de distància de la Terra, tenen un cost de llançament i de construcció molt més petit, tenen una esperança de vida lleugerament més petita que un satèl·lit que abans el construïen per 10 o 15 anys de vida, ara en tenen entre 2 o 5 anys de vida, en funció de l'òrbita en el que ho posem, però que són unes esperances de vida
cada vegada més competitives i que permeten un nivell d'aplicacions i de fiabilitat que fa que sigui un mercat cada vegada més rendible. D'acord? Aquí podeu tenir unes imatges o una il·lustració d'això que estava comentant, de com agrupar aquestes caixes de 10 centímetres de costat, les òrbites en les que ens estem movent, estem parlant de que els avions estan a 10 quilòmetres i estem parlant de satèl·lits que els posem entre 400, 500, 800 quilòmetres de distància de la Terra. Aquí podeu veure algunes imatges de satèl·lits construïts a casa nostra i insistir en que tenen menys consum, més capacitat de càlcul, menys volum, són suficientment resistents, són fàcilment industrialitzables, mentre que els satèl·lits que construïm, que són grans, és una peça única, no? És un Fórmula 1 que el fem només una vegada, mentre que ara estem arribant a construir desenes de satèl·lits amb un nivell de productivitat molt elevat i un nivell d'accés a l'espai molt ràpid que ens permeten tenir aquest increment d'aquestes infraestructures d'una forma molt més àgil. Aquí podeu veure algunes imatges que il·lustren o que permeten veure, no?, el desplegament d'aquests petits satèl·lits a l'espai. Una comparativa, no?, amb el tema d'aquest espai tradicional i aquest New Space, en el que seria el desenvolupament tecnològic, amb els temps de producció, amb costos, amb el número d'emissions, amb el que el New Space està revolucionant ara mateix el sector. Per parlar d'aplicacions, només una diapositiva de cada una d'elles. Les tecnologies de posicionament són clarament suportades per satèl·lits com pot ser el sistema GPS, que és el més conegut, que el tenim tots en el nostre mòbil. A nivell europeu es desenvolupa la constel·lació Galileu, molt més precisa, molt més disponible i amb un nivell d'aplicacions molt més elevat, que us explicaran també companys d'aquí poca estona, i que produeix un nivell d'aplicacions que és inimaginable fa uns anys i que ara mateix és el nostre dia a dia. Des del sistema de temps que dona als sistemes de transaccions bancàries, per exemple, o com la fiabilitat del posicionament que ens dona la possibilitat fins i tot de plantejar-nos els sistemes de conducció desatesos amb vehicles no conduïts per persones que, gràcies als sistemes de posicionament, poden tenir fiabilitat prou alta com per temes de seguretat. Això es basa, bàsicament, en satèl·lits que estan orbitant a la Terra a unes distàncies d'uns 20.000 quilòmetres i que, si es desactivessin, deixarien de tenir totes aquestes funcionalitats. Per tant, en el nostre dia a dia, aquest tipus de constel·lació de posicionament, navegació i temps ara mateix és fonamental pel nostre dia a dia en la major part de les aplicacions i de rutines que vivim i que experimentem des de que anem a pagar en un caixer o en un comerç fins a temes de navegació o de mapes en el que utilitzem, no? Les comunicacions per satèl·lit també són cada vegada més habituals. Ja no estem parlant d'antenes parabòliques, estem parlant de que els nostres mòbils comencen a tenir comunicació en satèl·lit directe. Això ja ho estem experimentant tant amb sistemes iPhone com Android. I una constel·lació com la Starlink, que està desenvolupant l'empresa SpaceX, ja comença a donar internet en llocs impensables d'arreu del món i fins i tot en llocs on les comunicacions terrestres són prou bones, com el nostre entorn més immediat, però en zones més despoblades o amb menys infraestructura terrestre, ja comencen a donar a uns preus molt competitius comunicacions per satèl·lit, i això desenvolupa un nivell d'aplicacions enorme i un accés a plataformes com internet en llocs del món en el que això hi ha un desenvolupament molt endarrerit en comparació amb el primer món, no? Per tant, dona un accés al coneixement i a la connectivitat a zones remotes del món d'una forma molt més ràpida que el desplegament terrestre. I, finalment, l'altre gran bloc que voldria mencionar és l'observació de la Terra, que bàsicament el que fa és proporcionar informació. Informació que, al final, ens dona eines per fer la gestió d'infraestructures, d'aplicacions en agricultura, d'aplicacions en mobilitat, etcètera, etcètera, que cada vegada és més demandant i és més necessari pel nostre dia a dia. Aquests són els tres grans àmbits, navegació, comunicacions i observació de la Terra, on centrem l'estratègia New Space i la tecnologia del New Space. Òbviament, hi ha moltes altres aplicacions del sector espacial que no mencionaré, però que també són molt rellevants per a aquest tipus d'indústria i de sector. Finalment, volia comentar dos aspectes. Un és la sostenibilitat, el desenvolupament de constel·lacions i la gestió d'aquest trànsit espacial, que ara mateix està en transformació. Hem de pensar que estem transformant el sistema de navegació satèl·lit o de gestió del trànsit satèl·lit
similar a la transformació que es va produir en el cas del sistema aeronàutic amb l'aparició de les línies aèries per enviar persones i mercaderies, d'acord? És, per tant, la transformació similar i la preocupació i els reptes són similars. Per tant, s'està treballant cap a aquest desenvolupament de constel·lacions, que és el que maximitza el benefici del desenvolupament del sector espacial, però que ha d'anar acompanyat d'una gestió de trànsit espacial i de sostenibilitat que el faci viable. I el segon gran aspecte tecnològic que s'està revolucionant és l'accés a l'espai. Ara mateix hi ha un desenvolupament de coets cap a l'espai, reutilitzables i, per tant, amb un impacte en el medi ambient molt menor i que permeten un enviament d'un gran nombre de satèl·lits a l'espai a un ritme pràcticament diari. Això és una transformació que està passant als diversos continents i que donarà molta sostenibilitat, no?, i viabilitat a aquesta transformació del sector espacial que estava comentant amb el New Space. I, finalment, un parell de punts en quant a aplicacions i casos d'ús, perquè això s'explicarà llargament en les properes presentacions. Mencionar que hi ha tota una colla d'aplicacions en observació de la Terra, comunicacions i navegació que són de vital importància cada vegada més en el nostre dia a dia, i que el que s'està fent amb l'estratègia New Space o amb el sector New Space, bàsicament, és complementar els grans projectes continentals que s'estan produint. I aquesta complementarietat és vital a l'hora de desenvolupar noves tecnologies, desenvolupar nous serveis i facilitar que els serveis s'adequin i s'adaptin a les necessitats concretes, no?, que pot haver-hi en una regió, en una empresa, en un sector en concret. Per tant, amb això i aquesta última diapositiva que il·lustra alguns exemples, des de la gestió d'inundacions, sòls i cultius, la salut de la vegetació, etcètera, etcètera, que són exemples de casa nostra i que ara s'explicaran amb molta més amplitud en les properes presentacions. Acabo la meva presentació. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Josep. Realment has clavat el temps. Moltíssimes gràcies per la presentació. I bé, tocaria ara el torn de preguntes, però realment veig que t'has explicat molt bé, això segur, i per trencar el gel, perquè de moment no tenim cap pregunta, recordem que podeu fer arribar les preguntes en la secció de preguntes i respostes que veureu en la barra del Zoom. Et faig jo mateixa, doncs, una pregunta per trencar aquest gel. Comentaves que realment aquests satèl·lits petits tenen un temps de vida curt. Què passa així quan deixen de funcionar, no? Hi ha molta controvèrsia de si això de llançar, no? Parlaves també de que es poden llançar fins a, bueno, que ja estem arribant a freqüències diàries. La sostenibilitat versus les aplicacions que poden donar. Com veus aquest posicionament? Sí, és un tema controvertit o que es mira amb lupa, i és molt bo que es miri amb lupa, perquè hem d'evitar errors del passat quan hem desplegat línies de comerç marítim, per exemple, o línies de comerç aeri, l'impacte que això suposa, no? Òbviament, sempre que s'ocupa un espai natural, genera un impacte i cal veure sempre el benefici que aquest impacte causa. Llavors, el que s'està treballant molt i molt fortament és a mitigar els causes, els efectes negatius que aquest desplegament de satèl·lits en òrbita estigui causant, d'acord? L'espai és una mica diferent a la Terra, perquè un efecte de contaminació pot perdurar durant dècades o segles o mil·lennis, depenent de a quina distància de la Terra causi, perquè no hi ha cap efecte mitigador que l'acabi absorbint. No és com el mar llançar un contaminant, que l'aigua el pugui acabar assimilant o s'acabin a l'espai. No hi ha un efecte que ho compensi, per dir-ho així, a partir d'una certa alçada, no? A partir de 700-800 quilòmetres d'alçada. El que s'ha arribat a l'acord és que els satèl·lits que acabin la seva vida útil es gestionin perquè reentrin a l'atmosfera i es cremin, es desintegrin. Això és l'esquema més habitual d'aquests petits satèl·lits que estan a aquests 500, 600, 700 quilòmetres d'alçada. La norma no és una norma obligada, penalitzable, ara mateix, però sí que s'està treballant cap a uns acords internacionals que estipulin això com una manera d'operar que sigui l'habitual. Perquè a tothom molesta que quedin, a tothom distorsiona i a tothom causa problemes, sigui quin sigui el continent, el país, la regió, l'empresa,
que posi satèl·lits en òrbita li causa un perjudici el fet de tenir un satèl·lit en òrbita que no estigui sent útil. Llavors, la indicació és que es desorbiti fent-lo baixar i que es desintegri a l'atmosfera. Aquest és l'esquema habitual d'aquesta immensa majoria de satèl·lits quan acaben la seva vida útil. Val a dir que a nivell europeu hi ha una iniciativa ara mateix que ja està subscrita per un gran nombre de països i entitats, que és per aconseguir el que se li diu el zero debris, és a dir, la inexistència d'escombraries espacials en òrbita, i que el que es preveu és que això s'extengui cap a un acord internacional amb altres països, altres continents, que acabin adoptant la mateixa tipologia d'estàndards, la mateixa manera de treballar que s'està promovent des de la Unió Europea. Perfecte. I mira, una pregunta de cara ja a donar pas al que serà el segon bloc, on entrarem ja de ple en explicar alguns casos d'ús. Realment, aquests petits satèl·lits, creus que són prou fiables com per associar-hi activitats operatives de l'administració i de la indústria? Sí, claríssimament. Una demostració d'això la tenim ara amb Starlink, no? Starlink és l'exemple més paradigmàtic, per dir-ho així, però n'hi hauria d'altres. Starlink és una empresa creada per Elon Musk i no voldria posar-lo com a exemple en moltes coses, però sí que en aquest cas es visualitza que és una empresa que ha vist que posant de l'ordre d'uns 15 a 20.000 satèl·lits en òrbita pot donar internet a tot el món. I aquest servei ja s'està comercialitzant i és palpable, diguéssim, que un pot comprar una antena de les que ara s'estan distribuint o que s'està incorporant ja en els telèfons mòbils aquesta capacitat de telecomunicacions. Això és en la part de comunicacions i la transformació mundial que això suposa quan estem donant comunicació a internet a tot el món, en zones on ara mateix hi ha un desplegament terrestre nul o molt difícil de preveure com es pot anar desplegant. Estem avançant d'una forma rapidíssima gràcies a tenir aquesta infraestructura satèl·lit que s'està replicant a la Xina amb altres constel·lacions, a Europa amb altres constel·lacions amb un projecte que es diu IRIS², etc, etc. En el cas d'observació a la Terra estaríem pensant en una cosa similar. Hi ha un nivell de volum de dades que s'està proporcionant gràcies a l'observació de la Terra amb satèl·lits que està transformant la manera de treballar i que en l'administració pública, que és el tema d'avui, per dir-ho així, no? I de demà, veurem cada vegada més l'impacte que té la informació provinent de satèl·lits d'observació a la Terra. Amb el nostre dia a dia, a l'hora de prendre decisions, certificar processos que no s'estan fent bé, reaccionar en casos de catàstrofes o de qüestions de protecció civil, etc etc. Molt bé. I mira, ara estava intentant recuperar una de les preguntes de l'última edició que vam fer. I aquí ens comentaven, no? O sigui, en un mapa amb moltes constel·lacions que s'estan llançant des de molts països, com funciona perquè realment no hi hagin interferències entre ells, ja no només a nivell de comunicació, sinó físicament, no? Que pugui haver-hi lloc per tothom. Com funciona això? Sí, és el repte que estem vivint ara actualment i el repte implica una paraula que cada vegada és més important i és la col·laboració. Llavors, és veritat que hi ha un enfrontament polític que moltes vegades acaba sent l'exponent més visible, el més destacable de la carrera armamentística, militar, etc. Però és inevitable que hi hagi finalment una col·laboració. I això en l'Estació Espacial Internacional és un exemple claríssim. Conviuen astronautes ara mateix a l'Estació Espacial Internacional de nacions i països enfrontats militarment. L'espai no permet estar enfrontant-te amb els seus veïns d'escala, ni de replà, ni de bloc, ni de barri, diguéssim, no? Perquè això et causaria problemes a tu mateix. O sigui que només es pot anar cap a la col·laboració. I a nivell, per exemple, europeu, s'està desenvolupant un sistema que li diuen Space Traffic Management, és a dir, gestió de trànsit espacial, i ve a ser l'avantsala d'un sistema satèl·lit integral a nivell mundial que permeti la compartició d'informació de saber on estan els satèl·lits, quines òrbites estan ocupant i les possibles col·lisions que hi pot haver. Ara mateix Europa ja té un servei que dona informació de col·lisió, fragmentació o de reentrada de satèl·lits als operadors de satèl·lits. De manera que s'estan monitoritzant cada dia
Per exemple, des de Catalunya ho estem fent. En l'Observatori del Montsec tenim dos telescopis que segueixen cada dia satèl·lits en òrbita per saber com s'està modificant l'òrbita i portant informació que la Comissió Europea fa servir per aquests serveis que donen operadors de satèl·lits per saber on estan i com maniobrar-los per evitar que col·lisionin amb altres satèl·lits que poden ser d'operadors europeus o d'operadors d'altres països. Molt interessant. I aprofitant la teva experiència, no?, com promocionant el sector espacial aquí a Catalunya, com a darrera pregunta et volia preguntar com veus el posicionament del que s'està desenvolupant aquí a Catalunya? Creus que és competitiu a nivell internacional? Crec que som competitius perquè tenim una sèrie de capacitats que són unes àrees de coneixement molt específiques, molt pròpies, i alhora hem sabut situar-nos en aquesta carrera, si voleu, del New Space, que en el nostre cas s'ajunta al sector espacial, que és petit a Catalunya, però que té unes àrees de coneixement molt, molt, molt competitives, amb un sector digital molt potent, indiscutiblement potent a nivell mundial, i amb un enfoc en la comercialització. Per tant, en aquesta tríada, on hem sabut posar, jo crec que humilment hem sabut triar-ho en el moment adequat per demostrar que som capaços de tenir unes capacitats competitives i alhora tenir aquesta vocació col·laborativa, que una mica sempre ens ha caracteritzat, no?, d'anar a buscar aquests socis amb qui poder compartir aquest coneixement i aquesta tecnologia i fer-nos forts, diguéssim, no?, aportant aquestes solucions que s'estan desenvolupant a casa nostra i que avui se'n comentaran unes quantes, demà també, que s'enfoquen cap a quin ús, perquè finalment el que volem és que això sigui útil. No volem tenir satèl·lits per tenir-los, volem que això sigui útil, no? Per tant, cap a quins usos s'enfoquen aquestes tecnologies en les que s'està treballant des de Catalunya. El fet de ser exportadors d'aquests usos i d'aquestes tecnologies aplicades a un destinatari final és una de les coses que també ens identifica com a ecosistema i que s'està fent d'una forma molt, molt bona i molt positiva. Perfecte. I Pep, hem rebut, de fet, la primera pregunta de l'audiència, així que agraeixo al Sergio Paniagua el fer arribar les preguntes. I una, de fet, de molta actualitat. L'Agència Espacial Europea està construint la nova plataforma Ariane 6 per grans satèl·lits, però s'ha plantejat realitzar alguna plataforma reutilitzable com han fet SpaceX o Blue Origin? Sí, l'ascensor a les òrbites, no?, és un coll d'ampolla, està clar. I la independència tecnològica és un altre coll d'ampolla, de manera que Europa no vol quedar supeditada a una empresa que està demostrant una eficiència i un enfoc en la sostenibilitat tan increïble, diguéssim, no?, perquè és una cosa increïble la que estem vivint, com és l'empresa SpaceX, àmpliament suportada pel govern nord-americà dels Estats Units. Va? Per tant, Europa no es vol quedar enrere i no s'hi ha de quedar. I té exemples i coneixement i tecnologia suficients com per no semblar que estem ara mateix improvisant des de zero. Per tant, els exemples d'Ariane 6 o Vega, que han semblat un fracàs recentment, és perquè no estem arribant a temps a la carrera aquesta que ja ha estat havent-hi a nivell mundial, perquè altres casos com la Índia, etc., també ja estan demostrant tenir llançadors d'un gran nivell, no? Europa no es quedarà enrere, però és veritat que cal fer una empenta final. Europa ha decidit també donar suport als microllançadors, empreses petites, comercials, tipus amb un esquema similar a SpaceX, que puguin contribuir a la carrera que està jugant el sector públic a nivell europeu. No cal ser els guanyadors. El que faltaran és moltes vies, molts ascensors per anar-nos a l'espai. Aquestes autopistes de pujada, l'autopista sembla molt quitrà i, per tant, tampoc no voldria que s'assimilés a l'impacte sostenible que això pot tenir, eh? Però són ascensors, finalment, que et permeten pujar i baixar cada vegada més neta, i hem de pensar que aquests llançadors s'estan focalitzant cap a ús de combustibles nets i llançadors reutilitzables. I la tecnologia europea va cap aquí. I, si em permeteu, la tecnologia catalana va cap aquí. I ara mateix, algunes empreses molt competitives i que estan contribuint a la carrera que està fent Europa per tenir els llançadors, que estan contribuint fortament a aquests
aquests punts de l'accés a l'espai ràpid i tecnològicament competitiu i alhora sostenible. I aquí podria mencionar empreses catalanes que estan col·laborant amb altres actors a nivell europeu de primer nivell que competeixen molt bé i, per tant, el que preguntaves abans, Verònica, Catalunya està fent bé els deures perquè tenim un nivell de competitivitat del sector molt, molt elevat. I bé, arribats a aquests punts, agrair-te, Josep, tot el coneixement que ens has aportat i a més, d'una manera tan didàctica i entenedora. I gràcies per haver fet arribar la primera pregunta i encoratjar-vos a que sigueu fent preguntes, doncs així la sessió doncs, serà més amena i útil per a tots vosaltres. I arribats a aquest punt, si us sembla, farem ara 10 minuts de descans. Ens emplacem a les 12:55, aquí anem cronometrats, per entrar al que serà el segon bloc d'avui, en el que ens explicaran casos d'ús d'aplicació en el sector públic. Així que gràcies i 12:55 ens hi tornem a trobar. Benvinguts de nou. Després de començar a conèixer què és això de la nova economia de l'espai, la disrupció que està causant en el sector espacial i com les seves solucions ara estan a l'abast d'una gran majoria, en aquest segon bloc anomenat Exemples d'aplicació en el sector públic, parlarem de tres grans línies d'aplicació del New Space i de les quals en Josep Colomer les mencionava abans, que són comunicacions espacials, observació de la Terra i el posicionament, la navegació i el timing. I quina millor manera de fer-ho que és a través dels diferents casos d'ús del que ara a continuació ens parlaran i que esperem que us serveixin per començar a pensar en altres possibles aplicacions i reptes que pugueu estar tenint actualment. Recordar-vos que el torn de preguntes el farem un cop finalitzades l'explicació d'aquestes tres línies, que serà aproximadament cap a la 1:50. I també recordar-vos que ens feu arribar les vostres preguntes a través de la secció de preguntes i respostes que trobareu en la barra del Zoom. Comencem, doncs, amb les comunicacions espacials i com ens ajuden a connectar tots els punts del territori, amb en Francesc Betorz, coordinador de missions espacials a Space Communications de la Fundació IDOSCAT. Endavant, Francesc. Moltes gràcies, Vero, i bon dia a tothom. Doncs compartiré pantalla. Val. Com s'ha comentat anteriorment, les comunicacions és un dels grans tres camps d'aplicació del que són les tecnologies satelitàries i, de fet, podríem dir que la primera aplicació que es va fer, no?, del primer llançament que es va llançar l'Sputnik el 1957, de fet, no eren telecomunicacions, però l'Sputnik, com tots sabeu, emetia un beacon, no? Emetia un bit per saber que realment estava posicionat en l'espai. És a dir, les comunicacions van estar presents des del ben començament de la carrera espacial. Més endavant, l'any 62, Skynet va fer la primera prova de concepte de comunicacions des de l'espai i una de les grans fites va ser el 64, quan Syncom3 va esdevenir el primer satèl·lit geoestacionari i, de fet, va retransmetre els Jocs Olímpics de Tòquio. Una mica de repàs de la història de les telecomunicacions espacials ens porta ja al 1992, amb l'irrupció de la constel·lació Iridium, que permetia la comunicació, la cobertura global de telefonia mòbil. Penseu que l'any 1999 estàvem encara començant a utilitzar els telèfons mòbils, com qui diu. Doncs bé, ja cap aquell any teníem una constel·lació que tenia cobertura global. Evidentment, això no es va aturar. El 2003, l'EVIR va ser el primer satèl·lit amb capacitat de proveir internet. I, com ens ha comentat anteriorment, el 2019 es van llançar els primers satèl·lits de Starlink. M'agradaria mencionar que actualment Starlink, que proveeix internet de forma global, és a dir, tu només cal que tinguis una antena com aquesta, un disc com aquest, i posicionar-te a qualsevol lloc del món i gaudir de la teva connexió a internet com si estiguessis a casa. Doncs bé, per aconseguir aquesta gran fita es necessiten tenir
com podeu entendre, molt satelitzant l'òrbita. Concretament en té 5.400 actius actualment Starlink, però perquè veieu la magnitud de la constel·lació, dir-vos que actualment hi ha 9.500 satèl·lits operatius. Per tant, més de la meitat dels satèl·lits operatius que tenim en òrbita, la humanitat, són propietat de Starlink. Parlant de comunicacions espacials, hem de distingir entre dos grans tipus de comunicacions, o dos grans grups. Per una banda, el que són les comunicacions tipus Internet de les Coses, IoT, i d'altra banda, el que són les comunicacions de banda ampla. Per l'Internet de les Coses estem parlant d'enviament de petits volums de dades de forma intermitent. En aquest cas, tenim petits sensors ubicats en zones remotes on no hi ha cobertura terrestre, sensors que tenen limitada potència i que moltes vegades funcionen amb bateries. Aquests sensors el que fan és recollir dades i enviar les dades al satèl·lit una vegada al dia, o dues, o un cop a la setmana. És a dir, no requerim un seguiment en temps real de les nostres dades. D'altra banda, tenim les comunicacions en banda ampla que permeten enviar grans volums de dades en temps real, és a dir, el que coneixem per internet. Com podeu entendre, els requeriments de les comunicacions d'Internet de les Coses i de banda ampla tenen diferents necessitats i requeriments perquè fa a la tecnologia pròpia del satèl·lit, però també al número de satèl·lits empleats. En el cas de l'Internet de les Coses, i aquí podem començar a veure ja aplicacions de comunicacions que fan servir el paradigma d'Internet de les Coses, en principi podríem començar a funcionar amb una constel·lació d'un satèl·lit. En aquest cas, tindríem una comunicació amb el satèl·lit d'un cop al dia. Per exemple, un cop al dia ja tindríem comunicació amb el satèl·lit i podríem enviar dades. I podem començar a veure aquí el que serien els àmbits d'aplicació, no? Pues el que... seguiment de transport de contenidors, monitorització d'estacions atmosfèriques ubicades en llocs remots, monitorització de tuberies, és a dir, les possibilitats són infinites. Penseu que qualsevol sensor que mesuri qualsevol cosa és subjecte de ser ubicat a qualsevol lloc del món i, per tant, de ser monitoritzat o ser recolzat per aquesta tecnologia. Dit això, m'agradaria comentar un aspecte important, que és que les comunicacions espacials es basen en el que s'anomena les xarxes no terrestres. Les xarxes de telefonia tradicionals, les que veiem, les antenes que veiem al voltant nostre, és el que s'anomenen xarxes terrestres. Doncs bé, les comunicacions espacials estan basades en xarxes no terrestres. Per què? Perquè les antenes que fan possible aquesta comunicació espacial estan embarcades en els satèl·lits, com qui diu. Doncs bé, donada la creixent importància de les xarxes no terrestres, ara el nou paradigma, el nou objectiu, és la interconnexió, precisament, entre aquestes xarxes tradicionals terrestres amb les no terrestres. I això per què? Doncs per tal de crear sinergies, per tal de millorar la connectivitat global i per tal de reaprofitar les infraestructures. Penseu que, per exemple, les comunicacions 5G espacials o basades en xarxes no terrestres es beneficien de tota la xarxa terrestre desplegada també per les comunicacions 5G. Ara bé, què passa? Això no és una tasca fàcil, ja que amb dues tecnologies, les xarxes terrestres i les no terrestres, es van dissenyar i implementar completament per separat. I el que s'està fent ara precisament és compatibilitzar els protocols de comunicació i aquestes tecnologies. I, bueno, m'agradaria mencionar que precisament des d'Aidoscat tenim aquests que estan treballant, investigant per tal d'implementar aquesta integració de la tecnologia, en aquest cas 5G i de la futura 6G, a les xarxes no terrestres. Precisament, i parlant de l'estratègia New Space de la Generalitat de Catalunya, el primer satèl·lit que es va llançar, l'Enxaneta, tenia precisament com a... es va enfocar precisament a ser un demostrador de les comunicacions espacials basades en l'Internet de les Coses. L'objectiu, o tenien com a objectiu la connexió
de sensors ubicats en llocs on hi havia poca o nula infraestructura terrestre de comunicacions. I es van seleccionar uns quants casos d'ús, que ara us en comentaré un parell, en què es va validar precisament aquesta tecnologia. També, com a segona derivada, l'enxaneta també tenia com a objectiu fer servir com a demostrador, no?, per un futur desplegament de la tecnologia Narrowband IoT basada en el 5G. Si després, en el torn de preguntes, us explico una miqueta més el que és el Narrowband IoT, però bàsicament dir-vos que a l'internet de les coses actualment hi ha dos grans tecnologies. La tecnologia LoRa, que s'anomena, i la tecnologia del Narrowband IoT. La tecnologia LoRa està basada en un... És una tecnologia propietària, no?, d'una empresa, mentre que la tecnologia Narrowband IoT està basada en l'estàndard 5G i és completament oberta. Possibles aplicacions de les comunicacions espacials basades en el paradigma d'Internet de les coses, pues són, com podeu veure, són moltíssimes, no? Allà on tinguis un sensor i allà on vulguis enviar dades que mesuren qualsevol cosa, allà tens una aplicació per Internet de les coses. Per exemple, seguiment de bestiar, seguiment remot de parcs solars i eòlics, saber quin és el seu estat, seguiment de cabals en rius, seguiment de cabals en basses, no? Col·lecció de telemetria, com he comentat abans, dades d'estacions meteorològiques aïllades, que estan ubicades moltes vegades en llocs inhòspits i lluny de les xarxes terrestres, detecció d'incendis, etcètera, etcètera. Doncs bé, m'agradaria comentar-vos un parell de casos d'ús que es van desenvolupar precisament al voltant del llançament de l'enxaneta i que us donaran una visió de que realment aquesta tecnologia funciona, ja està operativa i es pot fer servir per, bueno, pues monitoritzar o per donar valor, no?, i per implementar-ho durant tot el territori. El primer cas que us vull comentar és el de monitoratge de bestiar en alta muntanya. En aquest cas, l'objectiu és localitzar el bestiar, no?, mitjançant tecnologies satelitàries. S'ha de dir que actualment ja es geolocalitzen, no?, aquests bestiars, però es fan servir xarxes terrestres, si n'hi ha, i una infraestructura que de vegades, com he comentat, no està present, no? Si volguessin desplegar aquestes xarxes terrestres en aquestes zones de muntanya, doncs segurament tindria un cost bastant elevat. Doncs precisament aquest cas d'ús el que va demostrar és que l'utilització de tecnologies d'Internet de les coses via satèl·lit proporciona una manera més barata i de menys impacte en el territori per fer aquest seguiment del bestiar. I, evidentment, un satèl·lit tipus enxaneta és ideal per fer el seguiment d'aquest cas d'ús. En aquest gràfic us ensenyo quina és la implementació, no? En aquest cas, el collar o el dispositiu que s'implementa, en aquest cas a la vaca, no?, és un seguidor GPS que envia constantment dades al que anomenem un gateway o mòdem. Les dades s'envien al gateway gairebé, no de forma contínua, però cada uns certs minuts, i és el gateway el que recull totes aquestes dades i un cop al dia transmet les dades al satèl·lit quan el té en visió, quan passa per sobre seu. Altrament, després, quan el satèl·lit està en visió en una estació terrestre, descarrega aquestes dades que finalment són presentades a l'usuari. Doncs aquesta és la implementació, en aquest cas, d'aquest cas d'ús de seguiment de bestiar. La ubicació que es va proposar o que es va realitzar va ser a la Vall Ferrera, al Pla de Boet, amb 2.000 metres d'alçada, i es va fer el seguiment de 54 vaques. Com podeu veure, la transmissió dels paquets es feia, en aquest cas, dos cops per dia, un al matí i un a la tarda,
i s'enviava dades del posicionament de les vaques fins a 3 dies enrere. Bueno, aquí una fotografia de la vaca amb el sensor, és aquest dispositiu de color verd. Aquest dispositiu de color verd, cada certs minuts envia el posicionament de la vaca al que anomenem, el que us he comentat abans, el gateway, és a dir, això d'aquí, aquesta estació d'aquí, que és fixa. Aquest gateway va emmagatzemant les dades del posicionament de totes les vaques i, com he comentat abans, dos cops al dia o un cop al dia envia les dades al satèl·lit un cop el satèl·lit està a la vista de l'estació. Perdó, a la vista del gateway. Aquí tenim un mapa de calor de l'ubicació de les vaques, en aquest cas. Aquí els ramaders, els pastors, poden tenir un coneixement exacte del posicionament de les vaques i de les seves preferències de pastura. I en aquest cas tenim el posicionament individual d'una vaca, no? Aquesta zona d'aquí és la zona de la vall on la vaca s'ubica a la temporada d'hivern i podem veure que a la temporada d'estiu la vaca va pujant fins als prats d'alta muntanya. Molt bé, un altre cas que us volia comentar és el cas del monitoratge d'elements d'actuació contra incendis en muntanya, el cas de bombers. Bé, en aquest cas neix d'una necessitat del Departament de Bombers de tenir una informació realista i actualitzada sobre l'estat de les basses que fan servir per lluitar contra els incendis, no?, d'alta muntanya. El Departament de Bombers actualment només pot conèixer l'estat de certs dispositius, de certes basses, enviant una dotació de bombers presencialment. Però, clar, això pot ser complicat pel que us ensenyaré després, no? Llavors, l'objectiu d'aquest cas era desenvolupar un sistema que permeti tenir informació sobre el nivell de l'aigua de la bassa i saber si hi ha aigua suficient en cas que es necessiti, no? De nou, aquest és un altre cas ideal per satèl·lits en òrbita baixa com l'enxaneta amb aplicacions IoT. El que us deia, mireu, això és la localització de les basses a Catalunya i de les quals els bombers en tenen que saber quin és l'estat. Com podeu veure, si tenim que enviar dotacions de bombers a cada una d'aquestes basses, doncs el treball es complica, no? Per tant, podeu entendre que una aplicació, sobretot per a bases que estan ubicades en entorns remots on no hi ha connexió terrestre, és ideal per tenir un coneixement gairebé, no en temps real, però gairebé en temps real, de l'estat de la bassa. En aquest cas es van ubicar 4 basses, perdó, 5 basses, per fer el seguiment del seu nivell d'aigua, ubicades als ports, al Pallars Jussà i al Baix Empordà. Totes elles no disponien de connexió terrestre i, per tant, és un cas paradigmàtic, és un cas exemplar de com la connexió satel·litària permet conèixer l'estat d'aquestes bases sense tenir que anar-hi físicament, amb l'estalvi que això comporta d'energia, temps i recursos econòmics. Aquesta és un exemple, no? És una de les bases, podeu veure, té uns 3 metres d'alçada, uns 6 metres de diàmetre, i a dintre se li col·loca un sensor de nivell d'aigua. Aquest sensor de nivell d'aigua es connecta al gateway, com abans, i aquest gateway és el que envia el senyal, la informació al satèl·lit. És com un cas d'abans, no? Tenim el sensor dintre la bassa, el sensor envia aquestes dades cada certs minuts al gateway, i el gateway, un cop al dia, transmet aquesta data al satèl·lit quan li passa per sobre. I el satèl·lit transmet aquesta data quan passa per sobre de la Ground Station i la posa a disposició, en aquest cas, del cos de bombers. Per acabar, m'agradaria ensenyar-vos dades reals, per exemple, de l'embassament de l'Alt Empordà, no? Un d'aquests 5 casos d'ús de basses de bombers que us havia comentat abans. Doncs bé, en el cas de l'Alt Empordà, que es va instal·lar el juliol de l'any passat, podeu veure que el nivell d'aigua és aproximadament 2,5 metres, i el 5 d'agost cau en picat, no? Cau en picat durant uns quants dies i que no es torna a recuperar. Per què això? Doncs perquè precisament aquest dia 5 d'agost es va produir un incendi en aquella zona i el cos de bombers precisament va haver de venir amb el seu helicòpter i xuclar una gran part de l'aigua de la bassa. És a dir, en aquest cas els bombers sabien que hi havia aigua en aquella bassa, van poder enviar les seves dotacions contra incendis i sabien que allà realment hi havia aigua.
Com podeu veure, aquests dos casos que us he explicat són dos casos, però la quantitat de casos que poden sortir són moltíssims. I en aquest cas, des de l'estratègia del New Space de Catalunya, estem intentant aquests casos es multipliquin i donar servei a la ciutadania i que aquests casos siguin d'utilitat per tota la comunitat. I amb això acabo la presentació. I després, si hi ha alguna pregunta, entenc que la Vero me la farà saber i amb molt de plaer us contestaré totes les preguntes que tingueu. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Francesc, per aquest recorregut per la història de les comunicacions espacials i aquests dos casos d'ús que de ben segur ja esperem que estiguin generant preguntes o idees sobre si possibles reptes o que pugueu tenir podrien ser aplicables o no. I tenim dues preguntes, però si et sembla, Francesc, com dèiem, seguirem pel tot el recorregut de les altres dues aplicacions que tindrem i deixarem les preguntes per bloc final. Però sí, d'acord, ja tenim moltes gràcies. Preguntes que anirem responent. Perfecte, moltes gràcies. Passem, doncs, ara a la segona línia d'aplicació del New Space, que és l'observació de la Terra, on l'Assumpció Térmens, tecnòloga de dades geoespacials de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, i l'Estefania Blanc, gestora de projectes d'observació de la Terra de l'Oficina de Serveis i Promoció Industrial de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, l'IEC, ens explicaran com de les imatges satelitàries podem passar al coneixement necessari per la presa de decisions. Així que, Estefania i Assumpció, endavant. Val. Veieu bé la pantalla? Val. Em presento, sóc l'Assumpció Térmens. Ja ho ha presentat la Verònica. I aquí començarem una mica a explicar el que esteu més acostumats, val, a veure en els mitjans i demés, no? El fet de que la Terra des del satèl·lit o diguem des de qualsevol vehicle, val? Vehicle en moviment que porti algun sensors i en aquest cas parlarem més d'imatge, val? Però sensors embarcats que pugui capturar informació, pues tindríem aquesta podríem, diguem, tenim una sèrie de dades que podem processar i treballar. Us he posat aquest símil perquè, des del satèl·lit, val, la Terra s'està fent una selfie, és a dir, torno al símil que ha posat el Josep del mòbil, val, i capturem, diguem, el satèl·lit porta unes càmeres, en aquest cas una càmera de fotos, no seria una càmera de fotos perquè són sensors que capturen moltes dades que algunes no són visibles per l'ull humà, algunes sí, altres no. Si processem les dades que l'ull pot reconèixer, doncs aquí, per exemple, esteu veient amb aquests disculpa, últims... Disculpa, Assumpció, que no està compartida la presentació. No? Però si estava compartint-la, espera't. Ai, perdoneu. Pues deia que... Vale. Ara sí, no? Ara sí, perfecte. Vale. Oh, no li havia donat l'okay. Cosa meva. Val, perdoneu, torno. Bueno, de fet, estava amb la primera, eh? Vull dir que estem mostrant, val, el fet aquest, no? Esteu veient que jo em puc capturar des d'uns sensors embarcats, val? En aquest cas estem parlant de el símil de fer una foto, val? I llavors hi ha una sèrie de dades que sí que són, que captura aquest sensor, que són visibles a l'ull humà i altres que no, val? Si només ens centrem en les de l'ull humà, val? Aquí estarem veient durant molt de temps imatges del satèl·lit Sentinel, val? Del programa Copernicus d'Europa, però bueno, és símil a altres col·leccions que porten des dels anys 70, val? Que s'està treballant amb satèl·lits d'aquesta, diguem, tradicionals. Aleshores, aquí esteu veient imatges d'aquests aiguats que van haver-hi ara al març d'aquest any, que va haver-hi forces aiguats a tota la zona de dalt de l'Ebre, és a dir, a Navarra, val, Saragossa, i com arriba baix al delta. A cop d'ull podem veure com arriben aquests sediments, val?
I això és el que, bueno, estem bastant acostumats tots a nivell de veure en els mitjans de comunicació i que ens ho posin en els diaris i de més. Val? Seria la primera vegada, la primera cop d'ull. Però sí que és evident que l'observació de la Terra, com que porten altres sensors, la podem confrontar o podem validar i podem treballar amb altres tipus de dades. Un cop treballada, passem d'una cosa que és tan simple com la captura de la imatge o sobretot de la imatge, a obtenir coneixement, val? Perquè hi ha altres d'aquestes que, diguem, bandes, bé, bueno, s'anomenen bandes, que s'està treballant a que porten aquests sensors que poden respondre millor o pitjor cada una d'elles amb certs aspectes físics, i això fa que puguem treure coneixement. Aquí us he posat tres mostres des de, bueno, que també són amb altres tipus de sensors, però que i en aquest cas embarcats en avió. No estem ja amb un satèl·lit, sinó amb un avió. L'avió també pot portar coses d'aquestes i un dron també. Val? I en aquest cas els New Space no deixaria ser una cosa entremig dels satèl·lits tradicionals i dels avions. A partir d'aquí, el coneixement de poder processar aquestes coses i treure coneixement. Aquella imatge que us he posat al principi, només si li aplicant una altra vegada el símil dels mòbils, val? O sigui, tothom estem acostumats a agafar l'Instagram, el Facebook o el que sigui, tenim la captura de la foto i li apliquem una sèrie de filtres. Val? Aquesta sèrie de filtres són operacions sobre les imatges. Aquí només fent una d'aquestes simples filtres d'imatge, sobre les tres cap a les bandes visibles, podem arribar a obtenir una informació molt més estètica, si volem, però es pot veure molt millor l'expansió d'aquesta pluma de sediments que no pas a la primera, val? Tot que la primera es veia. Vull dir que són coses que amb petites modificacions ja podem extreure bastant, bueno, informació. Però no ens quedem aquí, eh? La qüestió és a nivell europeu, tota la que us ho apunto perquè és una font de dades i demà suposo que a la pràctica amb la tutorització que us farà en Jordi Corbera podreu entrar i començar a treballar. El servei Copernicus, val? Don molts serveis enfocats a diferents tipus de vigilància. Jo em centraré una mica a la part de terra, que és la més coneguda, o la que tothom té més conegut, i després l'Estefania entrarà per una altra banda. Però a nivell de vegetació, aquí tenim, bàsicament, tenim una sèrie de satèl·lits, val? Bàsicament els Sentinels, són cinc famílies de satèl·lits, en concret els més que nosaltres utilitzem més són el Sentinel 1 i el Sentinel 2. Sentinel 1 és un radar, és un satèl·lit que obté resposta, és a dir, emet una senyal i obté resposta, i el Sentinel 2 vindria a ser la càmera de fotos, val? És una... captura una imatge i a partir d'aquí té el més similar a una càmera de fotos. A nivell de Sentinels per terra, val? Actualment hi ha 26 tipus de productes que es posen a disposició de la gent de manera gratuïta. Les imatges també són de manera gratuïta, un pot descarregar-se-les. Un Sentinel passa per sobre de la trajectòria, és a dir, cada 5 dies tenim una imatge del mateix lloc. I d'aquests 26 productes, actualment hi ha uns 169 conjunts de dades. Es poden descarregar, un pot connectar-se via, val, un sistema, si treballem amb sistemes d'informació geogràfica a través del Web Map Service, és a dir, protocols d'internet, puc integrar-ho dintre d'aplicatius com una API, i a més també ofereixen visors, és a dir, des de la mateixa Unió Europea es pot veure, val? Visors, analitzar i veure coses. Val? Aquí us mostro una mica uns quants exemples, però que ara els anirem veient una mica millor. El primer exemple és el servei de monitorització de formacions de superfície, que s'extreu bàsicament del Sentinel-1, i això ja ens dona informació de com, bueno,
Aquest és us mostro una imatge de la zona de Sallent, Súria i Cardona, val? On hi ha les mines de sal, i aquí es podem veure que bueno, ens marca que hi ha algun tipus de moviment. Val? A partir d'aquí, un amb el visor pot consultar coses i ens n'anem a veure aquí. I a partir d'aquí nosaltres ja podem fer treballs més elaborats o no, però com a mínim podem detectar coses problemàtiques. Una altra cosa seria densitats d'arbres. Val? Veieu que estem treballant, no tots els serveis baixen en molt, són 10 metres. Val? Estem treballant en una resolució de 10 metres, tens el producte cada 3 anys i a mode europeu. No sempre es pot ajustar a el que nosaltres puguem necessitar. Val? Però si processem les imatges que passen cada 5 dies i de més i li apliquem aquests diferents filtres, això serà un cas que fareu servir demà a les pràctiques, pots calcular el que seria el vigor de la vegetació. I això tenen aplicacions tant en agricultura com a per gestió del verd urbà, no? Pugueu gestionar per on planificar rutes saludables o coses així, o en quins barris o en quins llocs li cal doncs, potser plantar més arbres. Val? Altres coses, i molt de cara a la sequera que tenim ara, és mesurar la quantitat d'humitat del sol. I això potser aniria lligat a l'exemple que us han posat de les vaques. Val? La vaca la porta el dispositiu, sabem per on està pasturant, però també podem controlar o amb tècniques d'aquestes veure què tal és l'estrès de la pastura, val? On realment hi ha més bones pastures, no hi ha pastures, on realment els podem derivar, val? Podem portar el nostre ramat cap a llocs que estiguin millor. Aquí estem veient dues imatges, sobretot entre el 2022 i el 2023 del Cap de Creus, i es pot veure com està, val? Com afecta part de la sequera. Val? Com més blau, més humitat, com més vermell, és molt més sec. Val? El mateix s'han pogut veure amb una evolució, val? Anar agafant imatges de la mateixa època. Aquesta són una imatge de febrer de cada un dels anys i com s'estava afectant en el parc natural del Garraf. D'acord? Això el van calcular per veure com anava arrel d'una notícia que va sortir publicada i pots anar fent. No he posat cap exemple, coses similars a aquests tipus de filtratge i demà ho fareu. Val? Ho podreu veure. He deixat de banda els incendis, però els incendis es detectaria d'una manera igual a l'abast de la delimitació i de la severitat que ha tingut el foc. Val? I que ho apliquen des de bombers i altres, i bueno, nosaltres per detecció de focs, molta gent. D'acord? I, per exemple, a partir d'un altre d'aquests filtres, val, que determina molt bé que determina molt bé els cossos d'aigua, val? Us he posat un exemple de com ha anat minvant la sequera afecta, per exemple, en el pantà de Riudecanyes, val? Des de l'any 2020, totes són dates de febrer, fins actualment aquesta part d'aquí. Val? A partir de tot això, tècniques d'observació d'aquests filtres, com us deia, determinem per on està, podem delimitar quina és l'àrea del pantà en cada moment i si aquí ho estem veient a nivell 2D, però si aleshores ho acabéssim de confrontar amb dades de models digitals del terreny, podríem tenir, que és la component, diguem, d'alçada, podríem acabar calculant quin seria l'efecte a nivell de litres, va? De volum. Val? Quatre pinzellades, demà vosaltres podreu jugar, jo com dic jo sempre, podreu practicar, us tutoritzaran en diferents casos i que podreu practicar vosaltres mateixos i que tindreu una guia per fer-ho. Val? Per fer-ho a nivell molt, molt, molt bàsic. I ara us passo a l'Estefania, que és la que us seguirà explicant diguem, casos d'usos, de molt, molt,
completament diferents. Aquests han sigut, diguem, dintre de l'entorn més tradicional de l'observació de la Terra. Sí, hola, bon dia. Moltes gràcies, Asun. Comparteixo pantalla en un moment. Val. Entenc, em podeu confirmar si la veieu? Sí, tot es bé. Veu bé, es veu bé. Sí? Val, moltes gràcies. Val. Pues bé, com l'Assum deia, seguirem explicant diferents casos d'ús en l'aplicació de l'observació de la Terra i en aquest cas estaríem parlant en l'àmbit de turisme, que és el que deia ella, de que potser és un àmbit en què no estem potser tan acostumbrats a sentir parlar de l'ús de l'observació de la Terra en aquest àmbit. Bé, per a què pot ser útil les dades d'observació de la Terra per a turisme? Pues pot ser útil per analitzar sobretot l'impacte que el turisme pot tenir sobre la sostenibilitat del territori. Per exemple, pot ajudar a millorar el que és la gestió i també a facilitar la presa de decisions en temes com, per exemple, mobilitat, impacte de grans events o també l'impacte del turisme en, per exemple, els recursos hídrics. També pot ajudar a monitoritzar aquests factors de confort que poden afectar el turisme. Pensem en que cada vegada el turista serà cada vegada més exigent i busca i buscarà aquelles destinacions de confort i que puguen tindre una certa qualitat. I degut a l'impacte que el canvi climàtic està tenint a diferents llocs, hi haurà doncs, alguns aspectes com, per exemple, el tema d'illes de calor que poden sofrir diferents ciutats grans, com podrien ser, per exemple, en aquest cas, Barcelona, en què hi haurà zones en què la temperatura a la ciutat és més elevada. També, per exemple, pot ajudar a controlar la qualitat de l'aigua del mar, especialment aquí a Catalunya, que tenim turisme de costa. Pot ajudar, per exemple, a fer un millor seguiment de les poblacions de meduses i també a detectar què seria el creixement massiu d'algues i donar un índex de la qualitat de l'aigua del mar. També pot ajudar a la monitorització de la qualitat de l'aire. Per exemple, pot donar doncs, informació tant per a l'administració pública de quines zones de les grans ciutats són les que necessiten algunes actuacions per a tenir una qualitat de l'aire bona, o bé per al propi turista per a tenir unes aplicacions en què el poden ajudar a triar el lloc on vol anar a fer turisme o el lloc on prefereix anar a, per exemple, una excursió caminant, una excursió en bicicleta, quina seria la qualitat de l'aire del lloc on vol anar. També, per exemple, podria ajudar a la monitorització de la erosió del litoral. Ho dèiem aquí a Catalunya, important també aquesta aplicació, que ja s'està fent. Aquestes són les imatges de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i, bàsicament, doncs, pot ajudar a prendre decisions en aquest sentit. I també a què pot ajudar l'observació de la Terra al turisme? Doncs a facilitar l'accés a la informació turística. Com ho podria fer? Doncs seria la idea és combinar informació digital, diferent tecnologia avançada, de manera que, ajuntant el que seria l'observació de la Terra, es poden millorar el que seria nous continguts, millorar la planificació turística i també millorar les experiències dels propis turistes amb aquestes solucions. Farem una mica dos exemples en més concrets. Aquesta era una petita pinzellada. La idea és donar una mica doncs, aquestes pinzellades de per a què pot servir per a turisme i entrem una mica en més de detall en dos d'aquestes aplicacions que ara hem parlat. Una d'elles seria la qualitat de l'aire. L'Assumpció ja us ha explicat, tenim el sistema europeu, el sistema Copernicus d'observació de la Terra, i està format per diferents satèl·lits, els Sentinels, i cada un d'ells el que fa és observar un aspecte diferent. No? Per al cas de la qualitat de l'aire, tenim el Sentinel 5P, que seria el primer satèl·lit d'observació de la Terra que el que fa és mesurar la qualitat de l'aire, mesurar la concentració de diferents contaminants que ara anirem veient. I dins d'aquests serveis de Copernicus, el que estaríem parlant ara seria el de vigilància atmosfèrica. Llavors, aquí teniu el que seria l'adreça per a poder accedir i simplement clicant aquí a sobre arribaríem a la pàgina justament d'aquest servei. En aquesta pàgina us trobaríeu les dues opcions, no? De dir, doncs, volem a nivell global o a nivell d'Europa. Fixeu-vos que no tenim a nivell més local. Ara parlarem de resolucions. No tenim a nivell més local. La resolució que podem tenir
per als mapes a nivell d'Europa són resolucions de 10 quilòmetres. Per tant, cada píxel de la imatge són 10 quilòmetres per 10 quilòmetres. Després ja parlarem què fem a nivell local, no? Com podem millorar-ho. Una de les idees dels objectius de l'estratègia New Space i del New Space en concret és aquestes resolucions, millorar-les i arribar a resolucions més bones. Podríem parlar de resolucions ja de metres, per exemple. Ara estem parlant aquí del que seria la qualitat de l'aire, servei d'atmosfèric, i estem parlant a nivell d'Europa de 10 quilòmetres de resolució. Anem a veure, no?, quins diferents, els diferents mapes. Aquí ens ofereixen diferents productes. Ho he fet una pinzellada del que creia així interessant, però és el que deia la Sonia, podeu anar jugant a tenir la pàgina web, podeu anar jugant a veure què podeu obtenir. I aquí tenim diferents mapes a nivell d'Europa i quina informació us dona cada un d'ells. Per exemple, aquest d'aquí, que seria el més utilitzat, el de contaminants regulats. Per què? Perquè ens dona un pronòstic. Ara, aquest mapa és l'observació actual i el pronòstic en 4 dies, en els propers 4 dies. I aquí tenim, doncs, aquest mapa ens donaria un pronòstic dels 5 principals contaminants de l'aire, que serien aquests que tenim aquí, eh? Diòxid de nitrogen, ozó, les partícules en suspensió, tant les de diàmetre de menys de 10 micres com les de 2,5 micres, i el diòxid de sofre. Aquest aquí seria també un dels més utilitzats. Si es volen altres contaminants, també aquest servei també proveeix aquestes informacions d'altres contaminants, com podrien ser amoníac, monòxid de carboni i altres. Si seguim, per exemple, també tenim informació sobre el pol·len. Ens dona aquests pronòstics per aquests propers 4 dies sobre la intrusió de diferents tipus de pol·len que poden provocar al·lèrgies a la ciutadania. I finalment, indicadors d'aerosols, que seria, per exemple, podríem fer un guiatge, una monitorització de la intrusió de la pols del Sàhara, que algunes vegades que ho sentim parlar, no? De que tenim aquesta, segons d'on prové el vent, tenim aquestes intrusions de pols del Sàhara que produeix certs problemes o bé a la societat o el que sigui. I amb aquest mapa d'aquí es pot fer aquest seguiment de, per exemple, a aquest aerosol. Llavors, aquí fixeu-vos que això ho tenim a nivell d'Europa. Però aquests mapes, quan cliquem sobre un d'ells, el que tindríem seria una imatge com aquesta. Una imatge on aquí veuríem tota Europa, com la que veieu abans. Llavors, aquesta aplicació, aquest servei, el que et permet és, aquí en aquesta zona, et permet triar quina zona d'Europa vols observar. En aquest cas, doncs, la zona sud-oest d'Europa, que tindríem, doncs, informació de França, Espanya i Portugal i Itàlia, aproximadament. Aquest d'aquí és un mapa del que seria aquests pronòstics del diòxid de carboni. I podem veure així, de moment, a simple vista, doncs, aquelles ciutats més grans són les que tenen concentracions més grans. Si volem baixar una mica més a nivell més local, però recordeu que els píxels estàvem parlant d'una resolució de 10 quilòmetres per 10 quilòmetres, podem anar, jo he clicat, si ho heu vist, sobre Barcelona, per exemple, perquè era la zona en què hi havia més, una concentració més alta. I ens dona ja un gràfic de l'evolució que tindran els propers 4 dies. Això està fet des del dia 13, per tant, no serien els propers, això seria que ja ha passat. Però si ho feu servir avui, tindríeu el pronòstic dels 4 propers dies i podeu veure com varia la concentració. En aquest cas, estem mirant el diòxid de nitrogen. I veuríem com va canviant al llarg del dia i al llarg dels 4 dies que estem buscant de pronòstic. A part que també ens dona, fixeu-vos que hi ha diferents escales de color. En aquesta escala tenim la qualitat de l'aire bona, regular, moderada i pobra. I aquí el que es veu en aquesta concentració de diòxid de carboni, podem veure, per exemple, els pics a les hores punta, sobretot del tràfic, per la tarda i pel matí. I fixem-nos aquí, això seria dissabte, tindríem la del divendres de la tarda, un pic de concentració del diòxid de nitrogen, però ja no tenim la del pic de l'hora punta del matí del dissabte. Què més? Si volíem arribar, per exemple, a nivell més local, no? Perquè això ho veiem que era a nivell de 10 quilòmetres per 10 quilòmetres, estem a nivell local. Hi ha diferents aplicacions que s'estan desenvolupant des de Catalunya i el que fan és assimilar dades de provenients de diferents llocs. Dades de satèl·lit, el Sentinel-5P,
també amb sensors oficials de la qualitat de l'aire, dels diferents contaminants, informació meteorològica i, sobretot, també informació antropogènica. És important el calendari, o sigui, dia de la setmana, dia del mes, tràfic que hi haurà, l'hora, etc. Tot això s'assimila i s'acaba tenint un mapa de la contaminació atmosfèrica ja a nivell de carrer. Això pot ajudar tant a l'administració pública per a veure quines zones de les grans ciutats necessiten una certa actuació per a millorar aquesta qualitat de l'aire, o bé ser una aplicació per al turista perquè ells mateixos decideixen quines rutes seguir per als seus dies a les ciutats. Aquí hi hauria un exemple, per exemple, de quina, aquí estem a Plaça Espanya, quina és el millor parc infantil amb la millor qualitat de l'aire a uns 15 minuts caminant del lloc on estem. Pues aquests punts et marquen els diferents parcs infantils i si cliques sobre cada un d'ells te dona informació sobre la concentració del contaminant i si és bona o no. I finalment, ja per acabar, una altra aplicació que també s'està generant des de Catalunya és l'anàlisi de l'impacte del turisme en la qualitat de l'aire. Aquí el que s'ha fet és també el mateix, ingestar aquesta informació de dades de satèl·lit amb altres dades que antropogèniques també, i el que s'acaba obtenint és veure si hi ha correlació entre la qualitat de l'aire, la concentració d'aquests contaminants i l'ocupació turística. Aquí, ràpidament, espera veure aquest gràfic que està en taronja i aquest gràfic que està en verd, són les diferents concentracions de diferents elements contaminants, i aquesta línia discontínua grisa ens marcaria l'ocupació turística. I podeu veure aquestes zones que estan entre dues línies verticals blaves, són les moments on hi ha la concentració turística o l'ocupació turística màxima i veieu que no està tenint un impacte en la qualitat de l'aire. Per què? Una de les raons seria perquè aquesta màxima ocupació ocorreix quan, en mesos de vacances, en mesos quan el dia a dia i el tràfic privat, per exemple, disminueix, les hores punta ja no existeixen, aquesta contaminació de vehicle privat ja no la tenim tan accentuada com en èpoques que no hi ha tanta ocupació turística perquè no hi ha aquesta ocupació de turisme. I ja simplement per acabar, aquesta us ho deixem aquí, però quan si ho podeu veure és una altra idea de l'ús per a turisme, de l'ús d'observació de la Terra per a turisme, però també amb ingesta d'altres dades, de dades de geolocalització, dades de drons, d'avions, i llavors amb això es pot acabar tenint una aplicació digital, mòbil, en què es combina tota aquesta informació, com per exemple també realitat virtual i realitat augmentada, que el que fa és enriquir els itineraris, per exemple, que tothom pugui accedir a llocs de difícil accés, que no es pugui accedir possiblement per a tothom, doncs puguin visitar aquelles zones i donar l'oportunitat de veure detalls que no existeixen a través de la realitat virtual o augmentada, d'aquelles escultures, pintures o decoracions que s'han perdut. Aquí us deixem, ara ja no tinc més temps. Aquí teniu un vídeo d'aquesta aplicació, simplement que quan esteu ja a casa mireu què és el que es pot obtindre amb aplicacions com aquestes. Moltíssimes gràcies, Assumpció i Estefania, per mostrar-nos tot el que poden ajudar els satèl·lits fent fotografies en diferents freqüències de la Terra i el coneixement que ens poden generar. Després, doncs, d'aquesta segona aplicació, entrem en la darrera, que explicarem avui, que és la de posicionament, navegació i timing, que ens l'havia de presentar l'Alberto García Rigo, director de l'Oficina de Transferència de l'IEC, però que malauradament és de baixa, així que una enorme salutació, Alberto, i que et recuperis ben aviat. I gràcies, Estefania, qui serà la persona que farà la introducció en el seu nom. Així que, Estefania, tenim 10 minutets per poder fer aquest darrer apartat abans d'entrar en les preguntes, que tenim de moment 3 per ser respostes. Endavant.
Simplement aquí el que volíem explicar és per a què ens serveix, no?, aquest sistema de navegació per satèl·lit, sobretot. El sistema de navegació per satèl·lit, ara veurem, diferents serien petit índex, per a què ens serveix, què és el que necessitem per a tindre un bon posicionament. El sistema de navegació per satèl·lit, ja veurem, és per a tenir posicionament, navegació i també sincronització amb el temps. Ens dona informació d'aquestes tres coses. Parlarem també del Low Earth Orbit, PNT. Això què seria? Seria els beneficis que ens pot aportar el New Space. El New Space serien satèl·lits també de posicionament, navegació i sincronització, però que estan a òrbites més baixes. I finalment presentarem algunes aplicacions que puguen ser útils per a diferents departaments de l'administració. Aquí molt ràpid, no vull perdre molt de temps. Simplement, com ens podem geoposicionar a través de satèl·lit? A través de satèl·lit estem parlant de posicionar-nos en un espai de tres dimensions. Llavors, per a posicionar-nos en un espai de tres dimensions, necessitem d'informació de tres satèl·lits, de manera que poguéssim saber la informació, no la informació, sinó la distància entre nosaltres i un satèl·lit. Tenir la informació entre nosaltres i un satèl·lit, sabem la distància a la que estem en aquell satèl·lit i llavors es genera com una esfera de possibilitats de distàncies. Però no podríem saber exactament a quin punt estem. Necessitem, com estem en tres dimensions, necessitem tres diferents satèl·lits i aquestes esferes es van tocant entre elles i llavors ens acaben donant un punt de contacte que seria aquest punt de localització on estem. I aquí estem parlant de quatre satèl·lits. Per què? Perquè tenim la nostra posició, tenim les tres dimensions de la posició i, a més, necessitem la sincronització amb els rellotges. Per això necessitem, per a un geoposicionament per satèl·lit, a través de sistemes de navegació per satèl·lit, necessitem, com a mínim, que a sobre nostre hi hagin quatre satèl·lits. Això seria el mínim. I com més resolució volem tenir, com més satèl·lits tinguem a sobre nostre, millor. Llavors, el que teníem, el que és important també, del sistema de navegació per satèl·lit. Fins ara, potser coneixem tothom, parlem de GPS, traiem el mòbil i diem la paraula GPS. El que és el sistema de navegació per satèl·lit és el GNSS, que està format per diferents constel·lacions. I aquestes constel·lacions són, una és el GPS, és una constel·lació americana de sistemes de satèl·lits per navegació, l'altra és la GLONASS, que és la russa, l'europea seria la Galileu i una xina, que és la BeiDou. O sigui que és una mica el que volíem era que diferenciéssiu entre una cosa i l'altra. El sistema de navegació per satèl·lit, GNSS, i després el GPS és una de les diferents constel·lacions. Entre elles està l'europea Galileu. I també hi ha aquests sistemes d'augmentació, que serien que es coneixen com ECNOS, aquí a Europa, que el que fa és ajudar a millorar encara més la integritat dels satèl·lits i la precisió d'aquests satèl·lits. Aquí simplement era una imatge d'un satèl·lit Galileu abans de posar-se en òrbita i que ara en breu es posarà en òrbita també la segona generació d'aquests satèl·lits Galileu. Dèiem que l'important del rendiment d'aquest sistema de navegació per satèl·lit és la disponibilitat. La disponibilitat de què? Del número de satèl·lits que tinguem a sobre nostre. Hem dit que com a mínim necessitem quatre, però com més en tinguem, millor. Per tant, aquest rendiment està basat en la disponibilitat de satèl·lits, en la continuïtat d'aquestes diferents constel·lacions que estem utilitzant, com si no continuen no tindríem un servei, la precisió que ens puguin donar, la integritat, o sigui, quant de bona és aquesta precisió, i últimament s'està treballant molt amb la robustesa, en temes de ciberseguretat, que siguin constel·lacions que no puguin patir diferents atacs i que no ens puguin donar un error en la posició que estem obtenint nosaltres. O sigui que aquesta seria una de les coses. El que dèiem, aquestes diferents constel·lacions el que fa és que ens permet tindre senyal directe, per exemple, en les grans ciutats, la senyal d'aquestes diferents constel·lacions es pot veure pantallada pels edificis. Si tenim moltes constel·lacions, tenim més satèl·lits disponibles i, per tant, la precisió seria més bona. Llavors, per exemple, també tenim el que seria la possibilitat, el que fa augmentar també el rendiment, seria aquesta possibilitat de rebre, que el nostre receptor pugui rebre correccions per a un posicionament d'alta precisió. Això ho faria segons el receptor que tinguem. Per exemple, nosaltres utilitzant el mòbil, només amb el mòbil no podem rebre aquestes correccions, tindríem
unes resolucions de 2 o 5 metres aproximadament. Com, utilitzant aquestes diferents correccions que se'ns pugui anar donant, tindríem unes precisions més bones, entre el metre i fins i tot podríem arribar fins a 2 centímetres, 1 centímetre. Un d'aquests serveis de correccions ja l'està donant l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya a través de la seva xarxa CatNet. O sigui, això ja estaria en marxa. Llavors, i l'altra manera d'augmentar aquestes precisions del sistema de navegació per satèl·lit seria el complementar aquestes diferents constel·lacions amb constel·lacions, ja parlant amb el tema de New Space, constel·lacions que orbiten a òrbites més baixes i poden complementar tota la informació que ens donen les altres constel·lacions. El senyal, la potència del senyal és més forta i, per tant, doncs podem tindre més bona, una millor robustesa, per exemple, i un millor rendiment. Avui en dia ja hi ha empresa privada que està treballant en aquest sentit, que està intentant desplegar una constel·lació a òrbites baixes, a constel·lació de posicionament per a òrbites baixes, i la mateixa Agència Espacial Europea també està treballant per a implementar aquestes constel·lacions a òrbites baixes. Llavors, anem ja al que seria potser el que més pugui interessar, que serien les diferents aplicacions per a diferents departaments de l'administració pública. Un seria el que veuríem com a agricultura de precisió, no entraré molt, potser ja hi entrarem demà, potser no això, és bàsicament que la gestió del camp, si podem fer aquesta gestió del camp a través de amb l'ajut d'aquestes dades de satèl·lit, de posicionament i també es poden agrupar, es poden complementar amb dades d'observació de la Terra, la gestió del camp acaba sent molt més eficient. En termes de, per exemple, irrigació, també en termes de fertilització, llavors el que podem fer és, amb un mateix camp, podem definir la necessitat d'aigua o de fertilitzant que faci falta. Llavors, d'aquesta manera, es pot arribar a ser molt més eficient. Per exemple, també aquí tindríem un altre exemple que ja se n'ha parlat, del tema de ramaderia o gestió forestal. Tenim el seguiment de bestiar, per exemple, ja ho hem parlat, aquest seria un receptor d'aquest sistema de navegació per satèl·lit, que també, juntament amb observació de la Terra, es pot tindre informació sobre l'estat de les pastures i sobre la informació del ramat on s'ha estat movent i quina necessitat té tenim de moure'l a un lloc o a un altre segons com estigui les diferents pastures. En tema de mobilitat i logística, potser és el que estem més acostumats, no? Perquè tothom traiem alguna aplicació al mòbil per anar d'un lloc a un altre, perquè ens optimitzi la ruta o reducció de consum, el que tothom necessiti. I això és el que potser estem més acostumats. Amb el mateix mòbil, el nostre mòbil es connecta a les diferents constel·lacions de satèl·lits que estàvem veient abans i ens dona la ruta més optimitzada. Llavors, si anem un pas més enllà, tindríem, per exemple, aquest és una prova pilot que s'està fent de cara potser a pobles més petits, poblacions petites, que seria ja no tenir una ruta marcada per al transport públic, sinó que serien rutes personalitzades en funció dels usuaris. O sigui, l'usuari indica on està localitzat i l'autobús pot canviar la seva ruta segons les necessitats. Aquí el que tindríem també és una mica la que seria la connectivitat amb la senyalització. O sigui, allà no només ens pot donar informació de rutes i optimitzar, sinó que el propi vehicle, el propi mòbil, es connecta a la diferent senyalització i ajuda o bé al vehicle o bé a nosaltres a prendre decisions segons l'estat del tràfic. També s'està parlant molt del que seria el vehicle autònom. Aquesta imatge d'aquí és una prova pilot que s'està portant a terme a través del Centre de Visió per Computació del que diem, del vehicle autònom. Està utilitzant aquest sistema de navegació per satèl·lit i a més, aquestes correccions que dèiem, aquestes correccions externes per a millorar encara més la precisió de tot, d'on està el vehicle, en aquest cas, i també de saber les diferents senyalitzacions que es pot trobar. I aquest és una altra prova pilot que s'està fent, que és que el cotxe es connecta ja directament amb aquesta senyalització i li pot dir a quin temps, per exemple, el semàfor pot canviar de vermell a verd i el cotxe pot decidir, o tu finalment pots acabar decidint, si necessites
està frenant, o quan tu ja arribaràs allà a la velocitat que vas i amb el tràfic que hi ha, si ja es posarà en verd o no. O sigui, són aquests diferents proves pilots que ens poden ajudar a la vida diària. Llavors, aquest d'aquí és un cas d'ús de mobilitat en el tema de ferrocarrils, que està relacionat amb la compra pública d'innovació que s'ha fet aquest any passat, el RIS3CAT, que és per a aprovisionament precís de ferrocarrils. En aquest cas, la idea és, la prova pilot és per a ferrocarrils, per a un tren sense passatgers, per a tenir la posició molt acurada, molt precisa d'aquest vehicle. I aquí tenim, per exemple, diferents serveis basats en localització que es puguen utilitzar, cada vegada n'hi haurà més. Aquest d'aquí és una prova pilot d'aquest camió. Aquest camió és un camió que recull residus i ja no només està geolocalitzat el camió, sinó que també es pot arribar, i també acaba arribant la informació del pes dels residus que està transportant. Per tant, això ajuda a prendre decisions de si aquest camió ha de seguir en ruta o ja no fa falta que segueixi en ruta. I aquí també, per exemple, tenim diferents aplicacions que serien per a turisme, també similar a la que hem vist abans. I ja per acabar, tenim la monitorització d'infraestructures, que també es poden monitoritzar amb el sistema de satèl·lit de navegació. I aquí, per exemple, poden estar observant, vigilant, si hi ha alguna, o predint si ja pot hi haver algun problema. En el cas, per exemple, ponts. Aquí seria un pont de la zona de Nouvelle-Aquitaine, que s'està monitoritzant a través de GPS, preses, també, per exemple, fenòmens naturals, que ja s'està fent des de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. I el que deia al principi de tot, el Pep Colomé, deia el tema dels bancs, de la sincronització. També estem parlant, fixeu-vos que hem parlat de posicionament, navegació, i parlàvem del temps. Amb el sistema de navegació per satèl·lit també tenim el que seria la sincronització del temps. I molts bancs, per a fer gestions bancàries, necessiten la sincronització perfecta del temps. I el que s'està fent és utilitzar aquests sistemes de navegació per satèl·lit per a sincronitzar les diferents operacions. I ja, finalment, per a aplicacions socials i gestió d'emergències, doncs el que ja coneixem una mica, que seria aquestes trucades de manera automàtica quan hi ha un accident, que arriba a través de la integració amb Galileu, arriben les trucades al 112 i d'aquesta manera es pot arribar més ràpidament al lloc d'interès, o bé el que seria la geolocalització de persones vulnerables o prevenció de desastres naturals. Hi ha moltíssimes aplicacions. Això és una pinzellada, hi podríem dir, d'aplicacions en el cas de satèl·lit. Moltíssimes gràcies, Estefania. Molt, molt interessant explicar-nos com funciona i d'on ve un servei que tenim tan interioritzat com és el de posicionament, navegació i timing, i que ara ja sabem que es diu GNSS i que GPS, no, és una de les constel·lacions que rep, l'americana en concret, junt amb d'altres com són Galileo, l'europea, GLONASS, la russa, i Beidou, la xinesa. Llavors, amb això, arribem al final d'avui i entrem en les preguntes que els participants ens han fet arribar. Així que tinc primer dues, Francesc, per tu. Venen del Hola, José Manuel Pérez Rodríguez, i en concret ens diu, de fet, pregunta per un tema que hem comentat a vegades, el tema del vandalisme amb les estacions que es van posant. Diu, veig que gateways posats al mig del no-res que probablement poden ser vandalitzats o robats. Això segurament pot ser un coll d'ampolla pel desenvolupament de la tecnologia que has comentat, si sempre poden estar a expenses de poder desaparèixer o si els roben. Com treballem, sí, això? Bueno, és una bona pregunta, és una bona pregunta. Hem de tenir en compte, primer de tot, que ubiquem aquests sensors en llocs on no hi ha cobertura terrestre. És a dir, en principi són llocs aïllats. Llocs on, primer de tot, ja no hi va molta gent, en teoria, perquè està fora de l'abast de les xarxes terrestres. Entenc que, evidentment, s'han d'ubicar en zones, en indrets protegits i, evidentment, acondicionats per evitar el vandalisme, el màxim possible. Evidentment, no el podrem evitar al 100% el vandalisme. Vull dir, és una cosa que malauradament, sí, està allà. També vull comentar-te que nosaltres a I2CAT
des de que estem començant a fer casos d'ús, des del llançament de l'enxaneta del 2001, no hem tingut casos de vandalisme. Per tant, a veure, que si tu tens un gateway, no ho he ensenyat abans, però la bassa de bombers té una valla, Si tens un dispositiu vallat, senyalitzat, a més que et diu això és una estació tal de dades, ja disminueixes bastant la probabilitat de vandalisme. Pensa, per exemple, que estacions meteorològiques que estan ubicades arreu de Catalunya i que estan ubicades en indrets que no estan gaire transitats també podrien ser vandalitzades. És a dir, no només aquest tipus de gateway, però altres tipus de dispositius de comunicacions també són susceptibles de fer-ho. Per tant, jo trobo que el que s'ha de fer és ubicar-los en llocs estratègics, ben pensats i dotar-les, doncs, això d'un vallat i acondicionar el seu, senyalitzar-les bé i dir, bueno, doncs això és un dispositiu en servei, en ús, i bla, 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 i evitar al màxim, dissuadir al màxim a la gent que se'ls pugui endur. Però sí, és una bona pregunta i bé, s'ha de tenir en compte, sí. Perfecte. I la segona pregunta té a veure amb el cost. Amb el cost d'aquest tipus de solucions. És elevat? Sí. Bé, anem a veure. El cost d'un gateway ara aproximadament ronda entre els 200 i els 300 euros, el que és el dispositiu, el hardware. I els preus abans eren més cars, és a dir, els preus van baixant com tot, Per tant, pensa que ara valen 300 euros, doncs potser d'aquí uns quants anys doncs els preus que baixin els 200 o els 100 euros. Has de tenir en compte que algunes d'aquestes tecnologies, a part del que és el hardware, el mòdul, també inclouen com es diu això, una subscripció al servei. Per tant, seria el que es compra primer el mòdul, però després una subscripció de servei com tu fas, per exemple, per Telefònica, o per qualsevol companyia de telecomunicacions. Per parlar per mòbil, pagues una sèrie de diners, doncs per enviar els missatges també pagues una sèrie de diners, que no és molt alt. Però, bueno, els preus rondaria això, el gateway 300 euros, més una subscripció que rondarà, doncs, això, els 50-60 euros anuals. Perfecte. I per acabar teníem dues preguntes més. Veig que ha arribat una altra. Tenim una que jo crec que podríem fer extensa a les diferents aplicacions que tenim. I la fa la Ingrid Vives, que dona les gràcies pels exemples presentats i comenta que en vista de la diversitat d'aplicacions que hi han, si existeix algun tipus de programa o estratègia per recollir reptes de la ciutadania que podrien beneficiar-se d'aquest tipus de solucions. Comentar-te, Ingrid, que demà justament parlarem de l'estratègia Neospace de Catalunya, que estem desplegant justament junt amb la Fundació IDOSCAT, l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya i l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. O sigui que parlarem de què estem fent a l'hora d'identificar alguns dels reptes. Pensem, però, que l'objectiu de l'estratègia és, sobretot, la promoció d'aquest sector dintre de Catalunya. Per tant, no és l'objectiu de la Generalitat, diguéssim, donar ara serveis a través d'aquestes institucions a tot el tipus de necessitat que hi hagi, però sí explicar molt clarament les possibilitats que aquestes solucions especials tenen, que ara estan a l'abast d'una més àmplia majoria. Abans els costos de les solucions especials eren desorbitats i pocs es podien permetre utilitzar aquest tipus de solucions. Això ja no és així, tal com ens explicava el Josep Colomer a l'inici. I sí que intentem dinamitzar el que la població conegui, doncs, el diferent ecosistema d'empreses que ara poden donar aquest tipus de serveis. Sí que nosaltres estem realitzant tota una sèrie de pilots, com avui s'ha anat mencionant, també perquè s'ha fet una primera identificació de possibles casos d'ús en el sentit també d'explicar a la ciutadania com funciona i realment explicar i mostrar com aquestes solucions poden donar respostes a reptes que poden ser de tots. Però així demà en parlarem més sobre aquest tema. I ha arribat dues preguntes més. Sergio Paniaigua ens diu, tenint en compte la capacitat actual de coneixements informàtics i el nivell de hackers que existeix, quins models o sistemes de ciberseguretat s'utilitzen per evitar
aquestes interferències? De fet, el tema de la ciberseguretat jo crec que pot anar a molts de vosaltres, no? Tant Cesc en temes de comunicació com l'Estefania també marcava en el tema de GNSS. Sí. No sé si és per comunicacions. Bueno, jo crec que... És que jo no he parlat d'interferències, però bueno. La ciberseguretat... Però sí, a veure, els protocols que s'utilitzen... Primer, una cosa, vull clarificar una cosa. El cost del mòdem, jo he parlat de mòdems IoT, Internet of Things. Els models Starlink són més cars i va per una altra banda. Jo estava parlant dels mòdems d'Internet of Things, per exemple, Swarm, Iridium, aquests mòduls comercials IoT estan al voltant de 300 euros. Era una miqueta per puntualitzar. I ara, interferències. Per exemple, el sistema LoRa ja va encriptat i el sistema de, per exemple, de comunicació 5G d'Internet of Things també porta l'encriptament i la seguretat 5G. Per tant, si un hacker és suficientment bo per encriptar, per exemple, una comunicació 5G Internet of Things, vale, serà capaç de fer-ho, però bueno, entenc que són protocols que ja estan testejats per la indústria perquè siguin el més difícil possible de hackejar. És a dir, els protocols que s'utilitzaran en satèl·lits seran protocols ja comercials i testats per la indústria. I estaran tan susceptibles com ser hackejats que els mateixos protocols terrestres. Però, evidentment, no estem lliures de possibles hackers que siguin que vulguin penetrar i siguin realment bons. Aquesta no és, en principi, el més comú. De fet, no? Dintre de l'ecosistema que es dedica a temes d'espai, hi ha empreses ja especialitzades en temes de ciberseguretat a nivell espacial. Correcte. És un aspecte que hi ha consciència sobre això i igual que es treballa, com deia el Francesc, a nivell terrestre, també s'ha estat treballant a nivell espai. Exacte, Vero. I no només això, també hi ha un altre paradigma que és les comunicacions òptiques. Si volem anar a una seguretat encara molt més alta, llavors ja no utilitzem radiofreqüència, sinó que ens anem a comunicacions òptiques via làser, i hi ha tota una sèrie de comunicacions encriptades via claus quàntiques, que s'anomenen, ara no entraré aquí, però que això sí que permet ja un nivell de seguretat que és un o dos o tres graus de magnitud més elevat. Però bueno, per referència a comunicacions en radiofreqüència, que és el que hem parlat avui, sí, com diu la Vero, s'estan creant nous camps d'investigació per intentar que encara siguin més robust i més segures aquestes tipus de comunicacions. Perfecte. I tenim una darrera pregunta del José Manuel Pérez Rodríguez. De fet, José Manuel, la teva pregunta jo crec que em ve com pintada perquè m'introdueix el que tindreu el dia de demà. I és que, bé, amb aquestes preguntes, avui tanquem la primera sessió del curs d'introducció a la nova economia de l'espai, New Space, i el seu impacte a l'administració i la ciutadania, però demà, la segona sessió, a més de donar-vos aquest context que comentava de l'impuls que estem donant a aquesta nova economia de l'espai aquí a Catalunya, el plat fort serà una pràctica guiada sobre les possibilitats de la geoinformació i, en particular, de les dades des de l'espai d'observació de la Terra, per tal que ho pugueu experimentar de primera mà. I esperem, José Manuel, que justament la teva pregunta sobre quins visors en podrem disposar, com podrem accedir a aquestes dades, la puguem respondre demà. Així que, si no hi ha res més, en principi, moltíssimes gràcies per haver atès avui. De nou, si teniu preguntes sobre tot el que hem parlat, no dubteu que demà en la segona sessió també les podreu continuar fent. Així que moltes gràcies i ens tornem a veure demà a les 12. Molt bon dia a tothom i benvinguts de nou al curs Introducció a la nova economia de l'espai, New Space i el seu impacte a l'administració i la ciutadania. Soc la Verónica Tercero, coordinadora de l'estratègia New Space de Catalunya a la Generalitat i, igual que ahir, conduiré la jornada d'avui. Recordem breument com va anar la jornada d'ahir, on ens vam endinsar primer en què era la nova economia de l'espai, començant amb en Josep Colomer de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, l'IEC,
que ens feia una introducció molt didàctica sobre la història de l'espai i el New Space. I seguint amb el Francesc Betorz, de la Fundació Idoscat, l'Assumpció Térmens, de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, i l'Estefania Blanc de l'IEC, que ens van presentar les tres principals línies d'aplicació d'aquestes solucions: les comunicacions espacials, l'observació de la Terra i el posicionament, navegació i timing, amb exemples d'aplicacions d'ús. En la jornada d'avui, jo mateixa us explicaré l'impuls que estem donant a aquesta economia de l'espai a Catalunya i després de la pausa, que avui serà cap a quarts d'una, entrarem en una pràctica guiada sobre les possibilitats de la geoinformació i, en particular, de les dades des de l'espai d'observació de la Terra, per tal que ho pugueu experimentar de primera mà. Recordar-vos, abans de començar, dues coses. Podeu fer servir l'apartat de preguntes i respostes que trobareu en la barra del Zoom per fer-nos arribar totes les preguntes que tingueu. Altres tipus de comentaris fora de les preguntes, doncs podeu fer servir el xat. I dir-vos també que tota la gravació de la formació i els materials els tindreu disponibles en aproximadament uns 15 dies. Sobretot de cara a la pràctica que farem després, us serà de molta utilitat per poder-la reproduir i guiar-vos en qualsevol moment des d'on vulgueu realitzar-la. Comencem, doncs, i us comparteixo pantalla. A veure... Doncs no he de dir que a Catalunya som una economia digital molt forta. No entraré en les xifres, però any a any anem creixent en nombre d'empreses d'aquest sector, facturació i persones ocupades. I justament des de la Secretaria de Polítiques Digitals mirem de promocionar i fomentar aquesta economia digital, entesa com aquell ecosistema que treballa amb una determinada tecnologia que considerem disruptiva i que pot aportar un valor diferencial a Catalunya. Quan això es veu o s'identifica, doncs treballem amb un grup d'experts per analitzar realment quines són les oportunitats que ofereix aquesta tecnologia i analitzem també les capacitats que tenim a Catalunya per poder-hi jugar realment un rol. Si això tot encaixa i es veu que és possible, és quan s'aprova per acord de govern una determinada estratègia. Des de l'any 2019 s'han aprovat aquesta sèrie d'estratègies en els entorns de 5G, blockchain, intel·ligència artificial, i l'octubre del 2020 es va aprovar l'estratègia New Space de Catalunya. De fet, ara ja estem treballant en la de tecnologies quàntiques que esperem que en breu ja pugui ser aprovada. Però què es va veure? Per què es va veure el New Space o la nova economia de l'espai com una possibilitat de portar valor a Catalunya? Com ahir us comentava en Pep Colomer, realment el New Space ha suposat una gran disrupció en el sector espacial. Sobretot, al final, el que ha suposat és l'entrada de nous agents dintre de l'indústria espacial. I això ha afavorit que a Catalunya puguem jugar realment un rol important. Com sabeu, tenim un ecosistema de petites i mitjanes empreses i start-ups molt potent i estan irrompent en aquest sector de l'espai d'una manera molt innovadora. I, per altra banda, destacaria sobretot aquesta possibilitat de que el nostre sector digital, tan potent aquí a Catalunya, també pugui entrar i jugar un rol. I més enllà d'això, el fet de que les solucions que provenen de tot aquest àmbit poden arribar ara a una gran majoria. Doncs els costos s'han reduït molt i això realment és un factor que cal aprofitar. Per tot plegat, l'octubre del 2020 s'aprova, com us deia, aquesta estratègia de New Space que despleguem en col·laboració amb tres institucions, que són l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, la Fundació Idoscat i l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, institucions que ens estan acompanyant també en tota aquesta formació de l'Escola d'Administració Pública. I l'estratègia New Space, al final, són un seguit de línies d'activitat que giren entorn d'aquests sis eixos. Per un costat, l'ecosistema que volem promoure i connectar-lo entre si i internacionalment, la recerca i la innovació, en parlarem de les línies que estem seguint i com el focus que tenim és la transferència i, per tant, els acords público-privats, la generació, atracció i retenció de talent, inversió en una sèrie d'infraestructures
que sobretot han de facilitar la recerca i la innovació. Parlarem també de com estem treballant per facilitar l'adopció d'aquests serveis, és a dir, explicar als diferents sectors productius de les oportunitats que tenen amb aquestes solucions. I per acabar, el marc normatiu, en un àmbit on ara les regions podem jugar un rol important dintre d'aquest sector especial, doncs cal veure com aprofitar les oportunitats que hi ha. Ara us aniré explicant una miqueta aquests eixos, però d'una manera molt, molt ràpida per enfocar-me sobretot en aquells aspectes que crec que us poden interessar més. Alguns de vosaltres també, des de la inscripció o d'alguna altra manera, ens heu fet arribar algunes inquietuds que miraré de respondre al llarg de la presentació. Dintre de la part d'ecosistema, una de les primeres coses que vam fer va ser el mapatge d'aquest ecosistema d'empreses, centres de recerca, universitats que treballaven en aquest àmbit d'espai. Amb tot això, el que es va constituir va ser l'anomenada Digital Catalonia Alliance, com un paraigües que al final recull els clústers d'aquestes diverses tecnologies digitals avançades, entre les quals està la comunitat New Space. Aquest multiclúster, per dir-ho així, també té l'objectiu de treballar transversalment i aprofitar les sinergies que tots aquests entorns tenen. Aquí us deixo l'enllaç per si voleu veure on hi ha un recull, no només la infografia, sinó les fitxes de totes les empreses doncs, que hi treballen. Al final, el que fem amb elles és tota una sèrie d'activitats que tenen a veure amb dinamització per posar-los en contacte, perquè facin networking, d'internacionalització per aprofitar les grans fires d'espai i ajudar les empreses a qui puguin arribar, i emprenedoria, acompanyant a les empreses en tot el seu cicle de grau de maduració, amb dos projectes emblemàtics com són la incubadora de l'Agència Espacial Europea Barcelona, l'ESAVIC Barcelona, que està incubant a 6 empreses cada any, en els propers 3 anys. De fet, ara, just ahir, va acabar el termini de rebuda de sol·licituds de la segona tanda, o sigui que d'aquí poc tindrem ja 12 empreses en aquesta incubadora, i un programa d'acceleració, el New Space Catalonia Accelerator, que, de fet, ha engegat fa molt poquet i del qual tindrem també 4 empreses que seran accelerades properament. També focus en inversió, treballant de prop també amb els companys d'acció per veure també d'explicar aquest sector, el sector dels inversors, de les oportunitats també que hi ha aquí a dintre d'espai. Però dintre de tot el que estem fent, puntualitzar-vos sobretot el Congrés New Space Economy. És un congrés que coorganitzem en Cambra de Barcelona, que es du a terme cada any, que l'any passat ja va passar a ser un congrés totalment internacional. Això era important en un sector tan global com és el de l'espai, on anem convidant una regió, l'any passat va ser Flandes, i estem acabant de treballar per l'edició d'aquest any. Dir-vos que esteu tots convidats. L'edició d'aquest any serà els dies 1 i 2 d'octubre a Llotja de Mar, aquí a Barcelona. I, sobretot, dir-vos que el congrés té 2 dies. El primer dia és més enfocat segurament al sector espacial per veure les últimes tendències, les novetats, però el segon dia, i per això us convido a venir, va molt enfocat a les aplicacions i, de fet, volem, i el nostre objectiu és deixar de parlar de tecnicismes i passar a parlar de les oportunitats que els diferents sectors productius tenen amb les solucions d'espai. Passem al segon eix, que és el de recerca i innovació. I aquí crec que hi ha alguna companya de recerca a universitats. Llavors, deixeu-me simplement dir aquí, bueno, simplement aquest mapa marca uns pols importants a nivell de l'ecosistema de recerca, i sobretot el que volem enfatitzar és les possibilitats de sinergia que tenim amb el sector digital. Més enllà d'aquí, això és com un mapa de sobretot el que són els centres cerca que actualment estan realitzant recerca i que tenim de moment mapejats, però sobretot l'àmbit on nosaltres des de l'estratègia New Space estem impulsant són els àmbits aquí que estan en verd, que són les 3 grans línies d'aplicació que us parlàvem ahir: observació de la Terra, telecomunicacions i navegació. Des de telecomunicacions, on la gran recerca ara està en com traslladar aquests conceptes de xarxes, no?, que tenim tan habituats ja, no?, les xarxes d'ordinadors, doncs ara aquest concepte de xarxes es mou a l'espai
perquè aquests petits satèl·lits al final funcionen en xarxa, el que en diem constel·lacions, i per tant, com han de parlar els nodes entre ells i de més, estan sent un dels motius d'investigació més importants. Ara mateix no està funcionant de la manera que funcionen, diguéssim, actualment les xarxes d'ordinadors. Temes de ciberseguretat, temes també, ahir us comentava en Francesc Betorz, tot el tema de com escoltar els sensors que estan a terra d'una manera més eficient, són tot línies d'investigació en l'àmbit de telecomunicacions. En l'àmbit d'observació de la Terra tenim aspectes relacionats des de fusió de dades, ahir crec que també ho comentava l'Assumpció, no? L'observació de la Terra es pot fer des de satèl·lit, però també hi ha drons, també hi ha avions. Llavors, la fusió de dades és un dels aspectes també més importants d'investigació. I com, al final, de totes les imatges que acabem traient, és possible doncs, identificar patrons que ens donin informació i coneixement per prendre decisions. I després, tot l'aspecte de navegació, on també apuntava ahir l'Estefania, doncs, el que coneixíem com GPS, que ara ja sabem que és GNSS, doncs, encara hi ha zones fosques on no ens arriba aquest senyal i des de les capes més baixes, això que en diem el Low Earth Orbit o LEO, doncs veure com aquests petits satèl·lits també poden ajudar a donar, no?, i a fer més consistent tot aquest sistema de navegació, posicionament i timing. Comentar-vos aquí també per les persones que sou de recerca i universitats que començarà en breu un mapatge, que això no s'havia realitzat, igual que parlàvem del mapatge de l'ecosistema, es realitzarà un mapatge de les línies d'activitat en espai que s'estan fent a Catalunya. I això encara reforçarà més aquest objectiu que tenim de transferència i de connectar doncs, l'ecosistema d'empreses amb aquests centres de recerca. A nivell de talent i societat, si parlem de l'ecosistema universitari, realment tenim un ecosistema molt i molt potent. Però sí que el que durant anys ha anat passant amb el tema de talent és que per desenvolupar-se professionalment havien de marxar fora. I de fet és un dels aspectes, per això quan parlava de generar talent, però també retenir i atreure, va lligat en aquest sentit. En general, l'espai, i aquesta és una fotografia que m'agrada molt, és del Renko Timmermans, un comunicador en temes d'espai molt important que va venir al passat congrés, a l'edició del Congrés New Space Economy, i explicava com realment, més enllà de les STEM, dintre del sector espacial hi ha moltíssimes disciplines. I a més, l'espai és inspirador. Per tant, des de les èpoques més tempranes doncs és molt important, no?, aprofitar aquest atractiu per generar aquestes vocacions. En aquest sentit, també tenim companys d'educació avui, doncs realment treballar amb educació per nosaltres era importantíssim per generar impacte, perquè al final l'impacte estava en entrar en les aules. Per tant, estem treballant amb el Departament d'Educació en aquest sentit. I també un altre focus en un sector tan altament qualificat tècnicament, les vocacions de recerca són molt importants. I sí que ens adonàvem de que, a no ser que les noies i nois doncs, fessin un determinat màster o ja fins a que es presentessin a un doctorat, és possible que no haguessin vist de prop el que és la recerca. Per tant, el fomentar la recerca en els últims anys escolars doncs, també és un dels objectius que tenim i estem col·laborant amb la Fundació Catalunya a la Pedrera en aquest sentit. Després, si avancem ja en l'etapa universitària, el que estem mirant de fer és apropar els estudiants a l'ecosistema que tenim. Això també, visibilitzar aquest ecosistema també de petites i mitjanes empreses amb uns projectes superinnovadors és un punt important perquè dintre de l'àmbit d'espai, a vegades, només es tenen en ment doncs, aquestes grans empreses d'espai, que sempre hi ha hagut i estan en tots els llibres, però aquests projectes innovadors a vegades no estan tenint tanta visibilitat i és un dels objectius que tenim. Treballem en beques de pràctiques, treballem en beques d'alguns programes que són importants per reforçar doncs, coneixements en temes d'espai, temes de doctorats industrials, tot d'instruments per veure com apropar doncs, aquests estudiants a l'ecosistema que tenim.
I també treballem l'àmbit de formar en espai a professionals que són d'altres àmbits. D'alguna manera similar al que estem fent ara, doncs, altres sectors productius volem que coneguin les oportunitats de les solucions i tecnologies d'espai. I, per tant, treballar en aquestes formacions doncs, també és important en aquest sentit. I l'últim, difusió a la societat. Doncs, realment, amb tot el que fem, mirem d'explicar a la societat, no?, el perquè de la inversió en un sector que creiem de tanta projecció i de llocs de treball al final de qualitat. Per exemple, doncs, una activitat com és, en parlarem, no?, missions satel·litàries que llancem i que els nens i nenes de Catalunya doncs, hi posin el nom, afavoreix doncs, que això es parli dintre de les famílies i, per tant, no?, que arribi arreu doncs, les oportunitats i el sector espacial i per què s'hi està treballant. I sobretot, vull comentar com transversalment treballem un tema importantíssim que són els plans inclusius i d'igualtat. A finals del 2021 es va aprovar el pla Dona-TIC justament de l'àmbit aeroespacial, on un dels focus, per exemple, sobretot és el visibilitzar referents en el sector que en tenim de moltes i molt bones. Passem a l'eix d'infraestructures i dades. I el més visible en aquest punt segurament són les missions satel·litàries. Aquí teniu el ventall de les tres que s'han llançat i una quarta que ja bueno, està adjudicada i que aviat es publicarà doncs, qui ha estat l'entitat que ha guanyat aquesta darrera licitació. Les missions al final són o de comunicacions IoT, que són, recordem, aquestes antenes que tenim en l'espai per escoltar sensors que tenim en el territori, o bé d'observació de la Terra, aquestes que fan fotografies des de l'espai. També amb aquesta última licitació, sempre en aquestes missions el que fem és provar noves innovacions i tecnologies en l'espai, perquè al final totes les empreses que es dediquen i centres de recerca que es dediquen a aquest àmbit han d'acabar, les certificacions són molt importants i l'última sempre és demostrar que has volat, que has estat en espai. I ara el que volem també a partir d'aquesta última missió és que tot l'ecosistema tingui aquesta oportunitat de volar. I per tant hi ha una convocatòria, de fet, oberta perquè els diferents empreses i centres de recerca de l'ecosistema puguin aplicar el que serà doncs, un espai dintre del satèl·lit que es llançarà properament. Bueno, en el 2025, que està previst. Després, també hi ha una inversió en una sèrie d'infraestructures, de nou, per facilitar el que és la validació de tecnologia i recerca dintre de l'ecosistema. Perquè les missions satel·litàries puguin dur-se a terme, doncs, també la necessitat de tenir una estació terrena, que són al final les que es comuniquen amb el satèl·lit per donar ordres, per indicar on han de fer fotos, per exemple, en un moment donat. Llavors, això s'està fent a l'Observatori del Montsec, que s'està dotant de tota una infraestructura d'antenes i de més per poder realitzar aquesta funció. Dir-vos que un altre punt important és l'aeroport d'Alguaire. En tot aquest àmbit, també ho apuntava ahir en Josep Colomer, els microllançadors estan agafant, bueno, és una tecnologia que està agafant molta importància i s'ha projectat un tema que és el centre de proves de motor coet a l'aeroport d'Alguaire, una infraestructura de testeig que actualment doncs, les empreses per accedir-hi tenen un any o més de cua. I, a més, el que estem projectant a Alguaire doncs, té a veure amb carburants nets, dels quals encara n'hi ha menys a Europa. Vale? Dir-vos també que, bueno, sabent que em sembla que hi ha algú també d'aeroports, no entra tant dintre de l'àmbit de l'estratègia New Space, però explicar-vos que també s'està fent tots uns temes d'innovació importants dintre del sector d'aviació. I vull apuntar-vos, després us ho deixo en el chat, un projecte que es diu Startical, perquè veieu no, la potència de l'ecosistema doncs, que hi ha dintre d'Espanya, també que té l'objectiu de tot el tema de seguiments d'avions en zones sense cobertura i via satèl·lit. Us deixaré l'apunt també perquè el disposeu. I finalment, la plataforma de dades geoespacials. Volem posar a la disposició el que són les imatges satèl·lit, però amb el principal objectiu d'ajudar les empreses que es dediquen a desenvolupar aplicacions a reduir el temps que triguen en construir aquestes aplicacions.
Les dades d'espai tenen una implicació doncs, de netejar-les, de calibrar-les, de posar-les bé perquè després es puguin fer servir en aplicacions o en bancs de proves de motors d'intel·ligència artificial i volem ajudar doncs, en aquest sentit. De fet, estem treballant en una primera avançada, que serien les imatges de la missió Manut, la primera en observació de la Terra que es va dur a terme, i que encara doncs, estem treballant per assegurar que podrem tenir les imatges de qualitat i baixades de manera automàtica properament. I per acabar, l'última infraestructura té a veure amb tot el tema de laboratoris de testeig. Com us deia anteriorment, al final les empreses han de provar tecnologia i han de provar i certificar diferents coses de vibracions i de més. I s'està fent un mapatge de les instal·lacions de testeig existents a Catalunya per visibilitzar-les a l'ecosistema, per acabar de veure si inclús subvencionem doncs, el seu accés i sobretot per veure si poden funcionar per encetar doncs, acords de col·laboració internacional amb altres infraestructures d'arreu. I ja doncs, quasi anem acabant. El penúltim dels eixos doncs, és l'adopció de serveis. Com us deia, volem veure com des de l'estratègia visibilitzem les oportunitats que aquestes solucions tenen. A l'inici de l'estratègia, un dels punts el va adoptar aquest rol doncs, el govern mateix, fent unes dinàmiques per identificar, es va treballar amb tres departaments, identificar alguns reptes que podien ser solucionats amb aquestes tecnologies. I es van començar a realitzar tota una sèrie de pilots. Aquí, per donar-vos alguns exemples, doncs, tenim des de tot el tema de posicionament en la compra pública d'innovació, vale? Aquest instrument del Departament d'Economia, doncs, tenim tres casos, que són el posicionament precís de tolves per ferrocarrils de la Generalitat, és a dir, aquests contenidors de materials en una de les línies que hi ha, l'optimització del REC treballant amb l'IRTA i veient doncs, en zones amb poca cobertura doncs, com podem obtenir doncs, tota aquesta informació, o el seguiment de bestiar, que ahir us explicava el Francesc, no? Com un altre dels casos d'ús doncs, que estem treballant amb aquests instruments. Després hem tingut altres instruments com concursos d'idees o challenge. Es va realitzar un amb l'Institut Cartogràfic, del qual doncs, van sortir la monitorització de la línia del litoral. Aquí deixeu-me explicar com un dels objectius també que busquem, que és que impulsar i traccionar les aplicacions de les empreses que hi treballen. Doncs justament l'empresa que va treballar amb nosaltres i que va guanyar aquest concurs per fer aquest pilot, doncs ara recentment ha guanyat doncs, fons també d'un altre programa europeu per continuar madurant doncs, aquesta solució. No? De fet, tot això també és el que busquem. Més enllà de la innovació pròpiament dita, doncs busquem tot això. D'alguna manera enllaço amb la pregunta que ens feien ahir. No tenim un mapatge de totes les necessitats que la ciutadania pot tenir en aquest sentit, però al marge de treballar en tots aquests pilots, un dels temes que estem treballant és visibilitzar doncs, casos d'ús que s'estan fent no només aquí, sinó en altres llocs. I aquí ens recolzem en entitats europees com EURISAI, de les quals doncs, voldrem accedir i facilitar l'accés a la informació que ja estan proveint de quines coses es poden fer, treballant en una pàgina web doncs, tota aquesta informació. O sigui que estem treballant en això per realment no només amb pilots, que també ens ajuden a traccionar les solucions de les empreses a l'ecosistema, però també explicant a tothom les oportunitats d'aquesta solució amb casos d'ús que s'han implementat també en altres llocs. I finalment, el marc normatiu, simplement dir-vos que en un entorn com és el d'espai que ara permet la veu de les regions, doncs hi ha institucions molt importants a nivell internacional o estatal, l'Agència Espacial Espanyola recentment constituïda, doncs que ara es va decidir que l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, que té més de 25 anys d'experiència en el sector espacial, ens representa a l'estratègia i a l'ecosistema doncs, en aquestes institucions. Al marge d'això, doncs, estem mirant de treballar tots els instruments financers que estan a l'abast per aconseguir també que l'estratègia sigui una estratègia de llarg termini.
I moltes gràcies. Fins aquí doncs, la presentació que us volia fer. Si us sembla, descomparteixo ara. I vale, en principi veig que no hi ha preguntes. Ara res, teníem 5 minuts de preguntes abans del descans de 2 quarts. I bueno, si em permeteu, doncs, una de les... a veure, hi ha una mà aixecada. En principi, recordeu-vos que les preguntes me les heu de posar, si us plau, al panell de preguntes i respostes o Q&A que teniu en el Zoom, perquè això m'he oblidat de comentar, ho vaig comentar ahir, el format de les formacions de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya és que els participants no teniu ni imatge ni micròfon, per qual és a través de preguntes i respostes doncs, que hem de rebre les vostres preguntes. Més que res per facilitar també que quedin registrades i si alguna quedés sense contestar, doncs us podríem contactar properament. Aprofito també comentar, perquè estava mirant comentaris que ens havíeu fet arribar en algunes de les vostres inscripcions. I, per exemple, tenim una persona que ens preguntava pel tema de mineria. Doncs comentar-vos, per exemple, que hi ha una empresa dintre del sector català que es diu Dares Technologies, que treballa tots aquests temes. Llavors, jo ara, en el descans, us poso pel xat doncs, Dares, que jo crec que és una molt bona referència, a més, estan focalitzats en tot aquest àmbit i podràs veure doncs, tot d'aplicacions doncs, que estan treballant en aquest sentit. Llavors, a nivell de pressupost, que també és una de les coses que a vegades em pregunteu, doncs dir-vos que a nivell de pressupost el compromís van ser de 18 milions d'euros en els 3 primers anys i que actualment bueno, tenim uns pressupostos prorrogats respecte a l'any passat i que s'està treballant ara en un pla estratègic dels propers 5 anys per acabar d'acompanyar-lo amb un plurianual properament. Doncs amb això, si no hi ha més preguntes, si us sembla, passem doncs, al descans. Ens emplacem a les 12:40 i començarem el que serà la pràctica conduïda per en Jordi Corbera. Abans de donar inici a la sessió pràctica, us recordo que podeu fer servir l'apartat de preguntes i respostes que trobareu en la barra del Zoom per fer-nos arribar doncs, les preguntes de qualsevol contingut dels que heu vist fins ara o que veureu properament. Entrem, doncs, en la sessió pràctica que conduirà en Jordi Corbera, cap de l'àrea d'observació de la Terra de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Endavant, Jordi. Hola, molt bon dia a tots. Espero que se'n senti bé. Bé, doncs ara iniciarem una hora i escaig, on us explicaré algunes eines totalment obertes i dades totalment obertes perquè pugueu fer pràctiques i sobretot veure la dimensió i les possibilitats de les imatges, en aquest cas d'observació de la Terra des de satèl·lit. Voldria insistir en un punt. Es tracta que durant aquesta hora i escaig pugueu gaudir i no patir. Es tracta d'entendre, de preguntar-se i menys d'intentar reproduir tot el que jo exactament faré. Són moltes pantalles, canvis d'aplicacions. Aquesta és una sessió que serà gravada, tindreu tota la documentació, així que jo crec que el millor que podeu fer és intentar seguir els coneixements i el que se'ls vol explicar i entendre-ho, i si podeu anar fent exactament el que jo faig, doncs molt bé, i si no, no passa res, d'acord? Vinga, ànims. Us compartiré primer la pantalla per explicar-vos-la i aniré saltant d'una a l'altra. Espero que es vegi la presentació. Com ha dit la Vera, el meu nom és Jordi Corbera i també teniu aquest correu per allò que pugueu necessitar amb posterioritat o dubtes que us puguin sorgir. Bé, la pràctica que vull fer o que us voldria fer, o que veieu
perquè veieu el potencial de tot plegat, són bàsicament cinc que jo he agrupat en un 3 més 2. Les tres primeres sí que m'agradaria poder-les fer amb vosaltres i les dues doncs, veurem si hi arribem. Amb temes molt diversos, per exemple, en l'àmbit dels incendis forestals, l'exercici us ha de permetre veure com poder descarregar imatges de diferents èpoques, com poder delimitar la superfície d'un incendi forestal i en quines bandes o amb quina de la informació del satèl·lit és millor fer-ho, trobar dades i mètriques, com per exemple pot ser l'àrea cremada, o fusionar aquesta informació amb altres capes de desinformació. A la part d'agricultura, m'interessa molt que veieu les possibilitats de fer una anàlisi temporal d'un fenomen, de poder entrar en un conreu i veure quina ha estat la seva evolució en un any i poder fer diferents anàlisis que ens permeten les imatges de satèl·lit. En el cas d'embassament, ja no treballarem amb una coberta forestal, no treballarem amb una coberta agrícola, treballarem amb una massa d'aigua. Llavors veurem com treballar aquestes masses d'aigua, com poder-les delimitar i com poder analitzar diferents processos, en alguns casos, de deteriorament de la qualitat de l'aigua i poder analitzar en el temps aquesta evolució. Un altre ecosistema que no hauríem tractat fins a aquest moment seria el del verd urbà, l'àmbit urbà. Fer servir una altra eina per exemple, poder estimar quin és el percentatge de verd urbà en un districte de Barcelona. I, finalment, hi ha una pràctica que teniu al material, que és construir un espectròmetre, tal com això, amb una cartolina i un tros de CD, per posar el mòbil i analitzar la natura de la llum, que és una cosa que podeu fer vosaltres en el vostre temps lliure o amb família i que realment és molt interessant les fotografies que després es poden fer de l'espectre de la llum. Quines eines utilitzarem? Utilitzarem, crec que en una documentació prèvia que us va passar ja se'n parlava, Instamaps, que és una eina de l'Institut Cartogràfic, utilitzarem QGIS, que és una eina oberta, descarregable, free, per anàlisi geoespacial. Entrarem en el Leo Browser, que és una espècie de visor de descoberta d'imatges de satèl·lit del programa Copernicus i de la Unió Europea, o en altres programaris de l'Institut, com són els geoserveis basats en Sentinel-2. No us espanteu, és la meva única slide o diapositiva tècnica, però sí que crec que és important el següent. Nosaltres per què veiem les coses? Perquè el sol ens il·lumina. El sol ens il·lumina, envia uns fotons, aquests fotons arriben a la superfície terrestre, part s'absorbeixen i part de les bandes de l'espectre que recull aquests fotons, la llum, es reflecteix. Clar, en el quadrat negre teniu el rang del visible, és a dir, els nostres ulls com a detectors veuen en el blau, el verd i el vermell, el 0,4, aquí estic parlant de freqüències i de longituds d'ona, el 0,4 representaria el blau. Aquest, per exemple, en el cas de la vegetació que veieu en verd, hi ha un pic, és a dir, hi ha més reflectivitat en el verd, per això en principi veiem la vegetació verda, i el vermell seria el 0,6-0,7. Però si us ho doneu compte, la llum abarca moltes altres zones de l'espectre. Els nostres ulls no les veuen, però sí podem construir detectors, podem construir ulls a l'espai que les vegin. Per exemple, en el cas del NIR o el NIR infrared, els infrarojos. Si us hi fixeu, aquesta corba verda puja moltíssim després del vermell, després d'aquest 0,6, després del quadrat negre. I, per tant, aquesta diferència entre el que veiem en l'infraroig i el que veiem en el vermell, després la farem servir perquè els satèl·lits sí que capten aquesta informació. Anem ja per al tema d'incendis forestals. Aquí tenim una imatge on podeu veure una zona de Catalunya, jo us ho dic, és la zona de prop de Manresa, del pont de Viromara, una imatge de principis de juliol a l'esquerra,
amb uns colors vermells i amb uns colors que serien com ho veuríem amb els nostres ulls al paisatge si estiguéssim a bord del satèl·lit. Sí? Espero que el cursor es vegi. Això és una combinació de blau, verd i vermell com els nostres ulls. Però aquí el que hem fet és passar la informació de l'infraroig, aquella informació que la vegetació era tan sensible i reflectia tant, pel canal vermell. I per això veiem molt vermella la vegetació. Si us hi fixeu, uns dies després, cap al 19-20 de juliol, i si agafem aquesta imatge, en la imatge en visible, sí que s'aprecia o es pot arribar a apreciar una zona més fosca, però quan posem a l'infraroig, quan juguem amb aquesta banda que els nostres ulls no veuen, queda molt marcada una zona negra, una zona on la vegetació no reflecteix, on no hi ha resposta. Per què? Doncs perquè hi va haver-hi l'incendi de Pont de Vilomara. Aleshores, us estem donant compte com amb una imatge només amb els nostres ulls al visible seria molt més difícil que si tractem la vegetació i la resposta de la vegetació en aquelles bandes que els satèl·lits s'hi capten per poder delimitar a l'incendi. I això és el que farem ara. Jo ara us explicaré en diferents diapositives com fer-ho i després ho faré. Aquest pas és un pas vertiginós perquè ja sabeu que, a més, hi ha l'efecte demo, però a veure si ens en sortim. Per fer això, què farem? Per fer això, el primer que farem serà carregar una imatge, per exemple, de l'agost de 2022, sí? Perquè és una imatge on sabem que és posterior i relativament recent a l'incendi. I això ho farem amb una aplicació, a partir d'una aplicació de l'Institut Cartogràfic i Geològic, l'ICGC, que es diu Instamaps. Us va comentar de crear un login i un password per poder-hi entrar. És absolutament gratuït. I el que farem és anar als serveis que genera l'Institut Cartogràfic. Cada mes generem una imatge de tota Catalunya, buscarem la imatge infraroig del 2022 i la començarem a treballar per delimitar l'incendi. En l'entorn d'Instamaps anirem a l'opció de dibuixar i resseguirem l'incendi i salvarem aquesta delimitació. I després hi afegirem altres tipus de cobertes per fer altres tipus d'anàlisis i veure els resultats de les hectàrees, de si s'han cremat o no s'han cremat conreus, etcètera, etcètera, etcètera. D'acord? Doncs ara vaig a deixar aquesta pantalla i vaig a compartir-vos la pantalla d'Instamaps. D'acord? Llavors, si me n'en surto... Espero que veieu Sí, exacte, veieu la imatge, d'acord? ¿Vale? Perfecte, Jordi. D'acord. Aquesta és la imatge d'Instamaps. Aquí jo aniria a iniciar sessió. Posaria el meu email. Això és el que us podeu donar d'alta vosaltres, sí? Posaria el meu password i, si no m'he equivocat, entraria a Instamaps. En el que us he comentat de tot el procés de les slides del que tindreu, us comentava d'anar a fer un nou mapa. D'acord? I aleshores s'encarrega tota Catalunya. Molt bé. Ara aniré a buscar aquesta imatge Sentinel, aquesta imatge del satèl·lit de l'agost de 2022, en aquests canals infrarojos perquè es veu molt millor a l'incendi. Per fer-ho això hi ha diverses opcions, però jo el que us avin és que aneu a la pestanya aquesta de dades, dades externes, geoserveis, i aquí teniu dues opcions, o copiar
la direcció que us vaig donar on anar a buscar geoserveis de l'ICGC. Sí? En la documentació, en un document Word que teniu, teniu una direcció i és copiar aquella direcció i enganxar-la aquí. Si no, podem anar a geoserveis i el camí és una mica més llarg, però perquè veieu també totes les aplicacions. Tot això són aplicacions que jo puc cridar per carregar-les en altres aplicacions, d'acord? Me'n vaig a ortoimatges, però insisteixo, teniu una direcció per anar directament i no ve d'això. Ortoimatges, ortoimatges satèl·lit, d'acord? Aquí puc anar a... aquí, veieu aquesta direcció, URL de connexió, això és la connexió per veure els geoserveis. La copio, la selecciono, la copio i me'n vaig a l'Instamaps i la poso aquí dins. Insisteixo, és el procés que haguéssiu tingut si directament haguéssiu copiat la direcció. Si tot va bé, se m'obrirà tota una sèrie d'informació que està connectant amb els servidors de l'ICGC i baixant, baixant, baixant l'escroll, vaig a mirar la imatge IRC d'infraroig color d'agost, ja m'ha dit passada, d'agost del 2022. La selecciono i afegeixo la capa. I Catalunya s'ha tornat tota de color vermell. Sí? Si ara faig un zoom, amb el recorri, podeu anar fent un zoom. La Victòria m'ajudarà per saber si realment esteu veient això. Sí, estàs arribant. Va. Doncs benvinguts a l'incendi de Pont de Vilomara. Sí? En definitiva, també el que us comentava abans, qualsevol incendi a partir d'ara que conegueu, passat, esperem que no en els propers mesos que hi ha hagut, teniu aquesta eina Instamaps, aneu a buscar quina data, aneu a buscar la imatge d'aquell mes d'infraroja per veure l'incendi i us podeu posar a treballar. Per exemple, el que us comentava de poder fer, que és, crec que és relativament atractiu i interessant, és anar en aquest símbol de llàpids, veieu, llàpids, vale? Dibuixar, i anar, dir, vull dibuixar un polígon, d'acord? Llavors us ha canviat el cursor i aquí, amb el botó esquerre, del ratolí, ara jo ho faré molt ràpid, aquí la paciència. Es veu com vaig creant una línia? Sí. Es veu bé? Gràcies. Sí, sí. Molt bé, ara ho faré molt a l'engròs, però perquè veieu que ho estic fent mentre estem fent la pràctica que no estava preparat, sí? He començat amb més paciència i suposo que acabaré amb menys paciència. Però més o menys ho ressegueixo, sí? Això és molt important, doncs, per exemple, per saber el perímetre de l'incendi, saber les hectàrees que realment ha afectat. Després, superposar informació per veure quin tipus de cobertes ha afectat. Hi havia conreus o no? Les assegurances, etcètera. Bueno, és una informació molt rellevant i que nosaltres doncs, ens l'està demanant. Clic al primer punt, que era aquest, i ja ho tinc. Li dono un nom a la capa, per exemple, incendi, incendi Vilomara. D'acord? I veieu que aquí, si clico, doncs aquí em surt a la dreta de la pantalla, doncs ja em surt una informació que són 1.401 hectàrees. Sí? Això és una informació de gran interès. Jo després aquí puc fer zoom, puc anar a mirar i retocar sobre aquesta primera línia, etcètera, etcètera. Sí? Més coses que puc fer, per exemple, seria torno a anar a dades externes i aquí podríem anar a cridar
Això és el que us proposava la pràctica, una capa d'informació que és una capa vital, una capa d'estat, que és la capa del mapa de cobertes, és a dir, com classifiquem el mapa de cobertes. Totes les cobertes de Catalunya amb 41 categories. Aquí faig el mateix, copio això o vaig al document que se'ls ha fet arribar i ho copio. I si tot va bé, me'n vaig a la que tenim més actualitzada. Aviat sortirà una actualització a 2021-22. Afegir capes. Voilà. Sí? Com veieu aquí, tinc el perímetre aquí detectat i tinc tota una altra sèrie d'informació al darrere, que això poder consultar als nostres geoserveis, a la llegenda del mapa de cobertes i tal. Per exemple, doncs podria tornar a dibuixar i dir els grocs, els colors grocs són camps de conreu d'herbacis. Doncs aquest senyor que era propietari d'aquest camp de conreu veu que tot el perímetre de l'incendi l'ha afectat i diu, bueno, doncs jo decideixo, diguem-ne, del meu camp de conreu, doncs saber per l'asseguradora quina és l'àrea de... Sí? Quina és l'àrea, doncs, afectada i la indemnització que pugui tenir, o si ho cobreix, o fins a quantes hectàrees, etc. Sí? Li digui conreu i afegir. Vale? Doncs seran més de 20 hectàrees en el dibuix que he fet. D'acord? Bé, el que m'interessa sobretot és que veieu una eina oberta, com anar afegint capes de geoserveis que tenim des del 2015-16 i com amb això podem digitalitzar-ho i anar trobant geoinformació i anar afegint capes per anar-li donant valor. Jo després a tota aquesta informació la podria exportar, desar aquest mapa. Tota aquesta delimitació que he fet la podria exportar, sí? Veieu aquí exportar, per després doncs, aquesta delimitació, aquesta imatge que he creat, obrir-la en altres eines. Anem a la de l'agricultura i evolució dels conreus. Torno a... Veieu ara la presentació, oi? Sí. D'acord. Molt bé. Ara, per aquesta presentació, el que farem serà anar a una altra aplicació, d'acord? Que és una aplicació de l'Agència Espacial Europea, de la Unió Europea, que serveix per... funcionalitats similars a les que us he dit, però veure totes les imatges possibles. I el que farem serà cercar unes imatges en una zona de Catalunya on sabem que hi ha conreus i combinar aquestes imatges, veure com podem jugar per trobar informació referent al vigor de la vegetació, o sigui, aquella vegetació amb vigor, és a dir, quin nivell d'activitat fotosintètica té i, per tant, si està sana o no està sana, depèn d'aquest valor, que ja et dic, combina allò que vèieu, de que puja en seguida des del vermell amb dades de l'infraroig una reflectivitat, una resposta molt alta de la vegetació sana. I poder veure una evolució en el temps i fins i tot crear animacions de com evoluciona això en el territori, d'acord? Per tant, aquí el que farem serà el que us comentava, carregar una imatge a una zona de Catalunya, anar-nos en els conreus, en aquest cas anant als pivots de regadiu de Gimenells, anar a un d'aquests pivots, veure com evoluciona el vigor de la vegetació, quins problemes pot tenir, veure el seu perfil i crear unes animacions per veure l'evolució d'aquests conreus. Què ens ha de permetre això? Doncs ens ha de permetre, per exemple, identificar si s'està regant, si no s'està regant, si s'han fet més d'una collita o no s'han fet més d'una collita, al veure l'evolució temporal d'això.
I en aquest sentit, aleshores, ens anem en aquesta aplicació i en temps real intentarem fer el que us he comentat. Molt bé. Ja ho veiem, Jordi. Sí, estupendo. Bé, aquesta és l'altra aplicació que us deia, és l'APPS Sentinel Hub. Aquí és convenient que quan entreu amb un login i un password, que us donen gratuïtament. Aquí veieu, hola Jordi Corbera, ja hi he entrat. Després veureu per què és millor això. I us apareixerà un entorn com aquest. Apareixem a Itàlia. Bé, els centres de monitorització dels satèl·lits Copernicus, un dels més importants o que fa referència a tot el processat de les dades, etc., està a Itàlia, i surt això. No pànic. O ens anem aquí amb la maneta i l'anem arrossegant, o directament aquí, ves a un lloc, li posem G... bueno, si algú no ho escrit bé, segur que no hi arribarem. Li posem Gimenells, sí? Gimenells a Espanya, et fa un zoom i et mostra aquest mapa topogràfic, amb el ratolí doncs anem tirant enrere i anem veient tots aquests pivots de regadiu que a mi personalment m'encanten. Sí, aleshores, coses a fer aquí. Si aneu a aquesta pestanya de certs, de cerca, us recomano, moltes vegades ja s'obre directament, que aneu a les imatges Sentinel-2. Les imatges Sentinel-2 són imatges que tenen un espectre en el visible i a l'infraroig, a uns 10 metres de resolució, i us recomano que feu una cerca avançada. Aleshores us sortirà aquest L2A, que tampoc hi entrarem, però vol dir que estan corregides atmosfèricament. Coses interessants. Per aquest exercici, poseu la data que vulgueu, eh? Però per aquest exercici, si vaig aquí a baix en el calendari, intentaré anar i cobrir tot el mes de febrer. Tot l'any 2022, per exemple, sí? Ho dic perquè ho he pensat per a l'any 2022, eh? Ho podria posar les dates que volguéssiu, d'acord? I aquí, en l'altre, al límit, posaré 2022 i posaré desembre. Això s'està veient, oi que sí, Verònica? Sí, sí, es veu bé. Ah, estupendo. Vale. I doncs faig búsqueda. Què és el que em farà? Per aquesta zona que ara jo tinc la visualització, em buscarà totes les imatges Sentinel-2 que cobreixen aquest període, sí? Molt bé. No sé si esteu veient que surt un resultat, sí? Unes imatges precioses cobertes de núvols. Bueno, aquests satèl·lits estan a 600 quilòmetres d'alçada i si hi ha núvols, i especialment en els mesos de febrer a la plana de Lleida amb les boires de la depressió de l'Ebre, doncs et serviran de poc, d'acord? ¿Vale? Aquesta és una de les lliçons. Les imatges de satèl·lit serveixen de molt, però les imatges de satèl·lit òptiques, si hi ha núvols, els núvols també surten. Jo us recomano que aneu baixant. Veieu que aquí ja hi ha algunes imatges que ja no presenten núvols. També podria fer la recerca i dir-li tornar i dir-li que en lloc d'una cobertura, que m'és igual si està per 100% de núvols, em digui, bueno, escolta, que si hi ha més d'un 20% de la imatge que té núvols, ja no la vull. I aleshores la cerca me la fa diferent, d'acord? Jo he pensat en una imatge, que és una imatge del maig, del mes de maig, però bueno, perquè la veia especialment bona o clara, però... si voleu agafar-ne una altra, a l'espera, perquè les del maig no seran... Sí, qualsevol d'aquestes. Per exemple, aquesta, la clico. Veieu que ja va sortint la imatge? Vero? Sí, va. Va sortint. Molt bé. Si veieu en el menú, aquí posa diferents coses. Posa color veritable.
que és allò que us ensenyava del pont de Vilomara de veure com si fos el visible, RGB. Blau, verd i vermell, com si estiguessin als nostres ulls a 600 quilòmetres i no hi hagués atmosfera. Però puc fer també fals color, que és el que heu vist que es detecta, per exemple, millor la vegetació si està morta o no està morta. Sí? Aquí em surten molt d'allò. I altres índexs. En concret, vull que cliqueu o que us mireu a aquest que posa NDVI. D'acord? L'NDVI és un índex que significa vigor de la vegetació. I el que està fent és una diferència entre la informació que tinc en l'infraroig proper i la informació que em ve el vermell. Aquella pujada, quan gran és? Aquella pujada del color verd, que estava aquella línia verda. Aquí veieu camps que estan superverds, vol dir que estan amb molta vigorositat, que la collita encara, segurament encara l'han de recollir, sigui blat de moro, sigui el que sigui, i altres, no sé, per exemple, aquests d'aquí, veieu? Altres que estan erms, que tenen una llegenda molt baixa, si voleu podem obrir la llegenda perquè veieu això, i altres que estan molt millor. Aleshores, una cosa que podríem fer és ubicar-nos en algun punt d'aquests i veure quina evolució ha tingut al llarg del temps. Aleshores, vaig a aquesta senyal de posició, Mark Point of Interest, me'n vaig, per exemple, en el pivot de regadiu que em faci més ràbia. Ah, espera't. Per exemple, aquest. Marco aquí aquest punt. I aleshores aquí puc veure diferents coses. Per exemple, anem a veure quina ha estat la seva evolució en el temps. D'acord? Llavors me'n vaig en aquest símbol de gràfica. I ara em dirà que no pot fer-ho o s'estarà un temps que superarà la pràctica, però en principi ho hauria de fer ràpid. O, en tot cas, teniu en la vostra presentació... Veieu? Aquí surt l'evolució que ha tingut aquest conreu. Ara no sé si puc desplaçar... Sí, l'evolució que ha tingut en aquest punt a l'índex de vegetació. És molt interessant, això. Fixeu-vos en el darrer mes, per exemple, de l'abril fins al maig. Partia d'un 0,3, que és un nivell pobre, és quan arrenca la vegetació. Baixa, és a dir, està totalment erm, segurament es va llaurar o el que sigui, i comença a pujar fins a molt alta vegetació. Vol dir que aquí s'haurà sembrat i aquí haurà començat a créixer i decreix. Ho entenem, això? Si me'n vaig a un període més llarg, veuré, per exemple, diferents caigudes o diferents evolucions. En tot això vol dir que quan estic a aquestes zones tan baixes, a no ser que hi hagi núvols, vol dir que, per exemple, s'ha segat. I els pics tan alts vol dir màxima floració o màxima vigorositat d'aquell conreu, sí? Això no ho creieu, eh? Per exemple, el Departament d'Agricultura ens està demanant treballar amb tècniques d'aquest tipus per poder avaluar si les declaracions dels pagesos doncs, són correctes o no són correctes. Si a mi em diu que és un terreny de secà i jo veig pics de la vigorositat i després unes caigudes, és que allò ho han regat i després han segat. Si em diu que aquell conreu només té una collita i jo veig al llarg de l'any clarament dos i tres collites, és que no l'estan declarant com toca, etc etc. Vull dir que és una informació molt interessant, sí? I bueno, podria remuntar-me a molt més anys, això ja em serviria per temes de sequera. Aquí li podria canviar quines són les imatges amb les que calcular això. Veieu, aquí he fet servir totes les imatges. Les imatges que tenen núvols em donaran uns valors molt dolents, en canvi doncs, puc polir-ho més, etc etc. Això és un indicador. Una altra cosa que puc fer, per exemple, és tanco això, és veure quin aspecte té aquesta curva
i quan ho calculis veureu el que us comentava, com en l'infraroig. Posem el seu, comparo amb, veieu? Si aquesta és la corba que us ensenyava abans i eres normal, doncs aquí tenia un pic que caldria analitzar per què va tenir aquesta baixada tan forta. Podria ser que igual està en alguna imatge o s'hagués treballat la cultura que conreu. Després va pujar molt, tampoc amb una vigorositat superalta, perquè aquesta verda és la de referència. Bueno, aquest tipus d'anàlisis. I finalment, en aquest sentit, també una cosa que és divertida o que us pot ajudar a crear informes, etc., és en aquesta pestanya, que és com un film, com d'una pel·lícula, Create Time Lapse, d'acord? Es veu la fletxeta perquè posa aquest blau i tota aquesta transparència? Sí, es veu bé, Jordi. Li faig el clicar i aquí m'ha agafat totes les imatges per crear una animació. Veieu aquestes imatges tan blanques o aquestes borroses? És perquè hi havia núvols, sí? I es veuen i en poden alterar els resultats. Jo puc dir aquí, no, escolta'm, només un 16%, sí? Sí, fixeu-vos que, bueno, és bastant divertit això, perquè si dic que només hi hagi un 16% de núvols, en tot aquest període només en troba dues imatges, sí? No entraré a comentar el clima de la plana de Lleida, però imagineu-vos que selecciono això, a clicant aquí puc fer una animació. Veieu les diferències amb aquests pivots, de les diferents cultures, diferents tipus de que es poden fer, de segar, de treballar, i diferents estats pels que passen. I això m'ho puc descarregar. Puc fer un download aquí i descarregar-me aquesta animació, anar al meu ordinador de descàrregues i tindré aquesta animació. Sí? Qui diu això, diu amb un altre tipus. ¿Vale? Però heu vist, cosa que ens interessava molt, com hem cridat a unes imatges que són obertes, disponibles, que podem descarregar-nos i tal. Abans d'això, si me'n surto, només comentar-vos que, per exemple, podria estar interessat en dir, escolta, pel meu informe jo em vull descarregar una imatge, exemple, molt fàcil. Aneu al símbol aquest d'aquest pentàgon, aneu al quadradet i clic en una cantonada i clic en una altra cantonada. Ja teniu la zona escollida. I amb aquesta imatge, que és Download Image, que és una imatge amb una fletxeta cap a baix, feu descarregar. Atenció aquí, com que heu entrat amb un login i un password, us podeu baixar la imatge georreferenciada. Si no haguéssiu entrat amb un login i un password, la imatge que us baixeu és una imatge per fer un bonic pòster, per posar molt maco en una presentació de PowerPoint. Però ja està, no la podreu fer servir per fer anàlisis geoespacial en l'Instamap o en el QGIS o en un altre. Aleshores, us recomano que aneu a Analytical, aquí aneu a l'opció TIFF de 8 bits i això ja és una imatge referenciada. El millor per Catalunya és que us ho baixeu amb UTM 31, FUS 31. Sí? I una vegada tinc això, la descarrego i tindré aquesta imatge per poder treballar. De fet, després hi ha una pràctica, si ens dona temps, és aquest exercici amb una imatge sobre Barcelona i la podeu treballar amb un altre entorn. Molt bé. Deixo de compartir i anem a per la tercera pràctica, perquè veieu una altra manera de treballar, sí? Molt bé, anem als embassaments. Per al tema dels embassaments farem servir la mateixa aplicació que hem treballat fins ara,
i ho farem a partir de Leo Browser. Ens anirem, en comptes d'estudiar les imatges amb aquest índex de vegetació, estudiarem les imatges amb un altre índex, que sé que ahir la meva companya, la Sunta Termans, us va comentar, que és aquest índex ND, l'índex de Water Index, d'índex d'aigua, i ens anirem a buscar el pantà de Foix. I sobre aquesta imatge treballarem i us qüestionarem què és el que està exactament passant, que la delimitació del pantà i el que observem en l'imatge de com ens delimita l'aigua doncs no coincideix. I de la mateixa manera, espero que ara també ho pugueu veure, doncs podrem crear animacions i explicar-vos aquesta informació perquè l'estem fent servir. Doncs ens n'anem cap al pantà de Foix. Perdó. Crec que esteu veient ja la pantalla que teníem abans, perquè l'aplicació és la mateixa. Sí, ja I ho aquí veiem. Escric pantà de Foix. I sí, ens tenen en compte i ens situen. Bueno, aquí els més avispados ja començaran a veure aquesta passada. Si us en doneu compte, pel pantà de Foix, aquí surt el mapa topogràfic i ara es carregarà la imatge. Aquesta és la imatge RGB. I llavors aquí baix, que posa NDWI, és un índex que juga amb diferents informació que capta el satèl·lit per delimitar les masses d'aigua. En principi, quin tindria que sortir aquesta imatge NDWI? Ja bé? Molt bé. No he fet la descoberta. Si voleu, faig la descoberta. En principi, una imatge que havia jo treballat més és una imatge del 4 d'abril. Ho dic perquè si també practiqueu. Si posem aquí 2023... Moment. Ah, no, clar, primer he de posar del principi, si no em diu que no em puc anar cap enrere en el temps. Ah. Bé. 2023, per exemple, posem maig i aquí li posaré juny del 2023. Vale. Poca nuvolositat, perquè si no els resultats em poden venir contaminats. I doncs, la imatge, em sembla que n'hi havia una del 4 d'abril. Fixeu-vos que cada 3-7 dies passa sobre Catalunya. És una dada interessant. Aquesta, la del 7 d'abril. Aquesta m'agrada. I, bueno, aquí teniu... Vale? I anem a fer aquest NDWI, que ell ja ho calcula i em dona això. Doncs pues aquí passa alguna cosa, sí? Què faré jo, per exemple? Doncs a partir dels mapes topogràfics, a partir de l'Instamaps, a partir d'informació que pugui tenir, vaig i poso aquí a sobre, i vull posar aquí a sobre la delimitació del pantà de Foix, d'acord? Aleshores, aniré a... Perdó. Aniré aquí. Veieu el polígon aquell, el pentàgon? Sí? Vaig a aquesta, la fletxeta, i vaig a buscar un fitxer de delimitació del pantà que l'heu pogut crear vosaltres, l'heu pogut trobar a internet, a les vostres bases de dades, sí? En concret, per al pantà de Foix, com que
intentem portar-nos molt bé a les pràctiques i en tota la documentació que tindreu, us ho hem afegit. En aquest cas, si entrareu una carpeta que es diu pràctiques al pantà, format vectorial, i agafaré, us recomano que agafeu, hi ha, aquí hi ha diferents formats, però pugueu agafar aquest, el KML, i patapà, ens ha sortit. Sí? Veieu el polígon? Veieu? Sí, es veu bé. Molt bé. Suposo que els més avispats ja se n'han donat compte. Aquí hi ha dues coses. Una es la va comentar ja l'Assumpció i l'altra us explico una mica més. Com la delimitació del pantà està treta d'un mapa topogràfic. Vale? I per tant és correcte. En canvi, com veieu, la taca blava hi ha força zones, tant per la costa com sobre per la costa, per la línia més de litoral o de la costa del pantà, de la riba del pantà, com dels seus extrems, que no apareix de color blau. I això per què és així? Perquè, un, el nivell de l'aigua ha pogut baixar, cosa que, per exemple, ens podria parlar d'aquesta diferència d'aquí, però tots aquests extrems d'aquí segurament no. I el que ha passat, si després canvieu aquesta, per exemple, per la imatge de color o per altres imatges, per exemple, anem aquí al final, a la zona d'aquí, aquí hi ha una petita presa i aquí hi ha una toma de boca d'aigua. I per passar a ser, diguem, de boca d'aigua. Aquí el que veieu és que apareix una zona molt verda, és una zona d'aigües eutrofitzades, és una zona que hi ha moltes algues que consumeixen oxigen i que l'aigua està eutrofitzada o, en paraules vulgars, podrida o que la qualitat no és bona. Això, per exemple, des de l'Institut estem treballant a Malaca, tant aquí a les zones de reserves d'aigua interior com a la costa, doncs per anar monitoritzant això i veient la seva evolució, sí? De fet, exactament com hem fet abans, doncs podríem anar a la part aquesta de la pel·lícula, sí? I veure i fer una... Aquesta segurament tenia molt de núvols, bueno, baixo els núvols a una certa d'això, vale? I fer una animació. Veieu com va variant, sí? Però es veu, no?, l'animació. Sí, es veu bé, ja. Vale. Bueno, doncs ja veieu, aquí tenim una... Llavors nosaltres tenim detectors automàtics que delimiten aquesta zona verda, que pots dir quina superfície, o si afecten o no afecten a la toma d'aigua, i aixecar unes alertes. Això ho podeu fer a qualsevol dels embassaments, dels pantans o de les masses d'aigua, per exemple, anar a les que hi ha al Delta de l'Ebre, doncs per veure tots aquests indicadors o com està formatat aquí de sediments, perquè el nivell de l'aigua és baix, d'acord? Molt bé. Bueno, doncs anem avançant estupendament i ara anem a la complicada. Bueno, la complicada no, però que sí que demana, diguem-ne, un software i un programari que dona molt de sí, que és un programari amb moltes altes capacitats de l'anàlisi geoespacial, però que ara us introduiré en unes eines, diguem-ne, molt bàsiques per calcular quelcom que crec que és molt interessant i que complementa. Hem parlat de cobertes agrícoles, hem parlat de masses d'aigua, hem parlat de cobertes forestals. Anem al quart gran grup, que són les cobertes urbanes. Bueno, aquí teniu les animacions que es podien fer, però ara ja les sabreu fer vosaltres i, per tant, anem amb el darrer exercici. Quan faltin 5 minuts, Verònica, m'avises, d'acord? ¿Vale? Bueno, jo vaig mirant el temps, però no voldria
aclaparar. Anem bé, anem bé, de Molt moment. Bé, anem bé. Aleshores, què es tracta en aquest tema? Es tracta de calcular el verd urbà, és a dir, calcular quin és el percentatge de superfície verda respecte a superfície no verda o superfície urbanitzada. Aquí el que tindrem en compte és, com heu vist abans, aquests índexs de vegetació, el que havíem vist pel conreus, m'indica si o a partir d'un cert nivell és vegetació o té un nivell de vigorositat, com per dir, això no és vegetació. Establirem un llindar, retallarem una imatge com les que heu vist en la, i que, o com la que us heu pogut descarregar de Barcelona, la retallarem per un districte de Barcelona, que igual que el KML del Pantà de Foix el teniu en la carpeta, i sobre aquí farem una sèrie de càlculs, d'acord? Per calcular, en aquest cas, he fet servir el districte de Gràcia, sí? Que és com visc i on, francament, molt verd no n'hi ha. Bé, passarem, per tant, aprendreu a afegir una capa raster, una capa imatge, una capa de píxels en aquest entorn del QGIS. Aprendreu a afegir una capa vectorial, una capa de delimitació en aquest entorn QGIS, a retallar la imatge que m'interessa per només agafar la que està dins d'aquesta delimitació, i a fer un càlcul estadístic per veure quants píxels són vegetació i quants píxels de la imatge ja retallada no ho són, per finalment poder donar un percentatge, d'acord? Doncs anem a al QGIS. El veieu? Sí, el veiem. Molt bé, gràcies. Vale, doncs res, us vam donar una direcció on podíeu descarregar-vos el QGIS. No és massa complexa la instal·lació del QGIS i la descàrrega, és absolutament gratuït i és una molt potent eina d'anàlisi geoespacial. Per tant, estem amb la pantalla que obriria qualsevol de vosaltres que no ho pugueu fer o si ja ho heu fet i li diríem que obro un projecte nou, d'acord? Aleshores, el primer que farem serà anar a buscar la imatge que, insisteixo, haguéssiu pogut anar a l'Eo Browser o als nostres geoserveis, escollir una zona i descarregar-vos aquella zona amb l'índex de vegetació aquella NDVI. Us ho hem deixat ja preparat, per tant, el que farem és capa, afegir una capa, raster, i us sortiria... Ha sortit, oi, la finestreta petita? O... Sí, ha sortit. Vale. I aquí aniria a buscar aquesta imatge. Ara ja la tenia carregada, però vosaltres teniu a pràctiques verd urbà raster, una imatge que diu 2022... Aquesta és l'imatge a obrir, d'acord? I ja la tinc carregada aquí, veieu que posa NDVI i l'afegirem. I si tot va bé, patapam. Vale? No és tot a Barcelona, perquè m'interessa el districte de Gràcia i tampoc l'he agafat tot. Sí? Aquesta és una imatge on el verd molt fosc és vegetació molt activa, el verd més clar és vegetació més clara, dispersa, i els tons marrons o blancs, aquests ocres, ja és absolutament urbà. D'acord? Anem a afegir aquesta delimitació del districte de Gràcia, que podeu trobar amb dades obertes, als IDESCATs, a les diputacions, o fins i tot en l'Instamart, dibuixar-vos-la i fer-vos-la vosaltres, a grans trets. Capa, añadir capa, capa vectorial, i el mateix, anem a buscar, si l'anem a buscar,
En verd urbà, dins de la carpeta d'arxius vectorials, doncs trobareu aquesta capa que és districte de Gràcia Shell, SHP. Veureu que hi ha altres arxius, perquè aquí ja us hem posat altres arxius resultats perquè de resultat de fer aquest procés, vale? Perquè ho tingueu tot. Però en el fons el que faria seria afegir aquesta capa. Añadir. Vale? I ostres, ja tinc aquí el districte de Gràcia aixafant tota Barcelona. Vale? Això és una qüestió de la visualització. Eh? Si feu aquí amb el botó esquerre doble clic... perdó un moment. És que a mi em surt a l'altre... Si feu aquí doble clic, us sortirà una cosa com aquesta. I si aneu a relleno simple, doncs aquí li poseu sin relleno i aquí li poseu un color més vermellós, o ho dic perquè pugueu veure la delimitació d'això, vale? Acceptar. Espera. Bueno, ara no veig gran. Espera, que la faré més gruixuda, la línia. Eh? La faré d'aquest color, és que no tenia... això són... Vale? Sí, ara es veu, no? Millor en vermell i... Ok? Però... Sí, sí. Va, estupend. Bueno, doncs ja està, ja tinc el districte de Gràcia i tal. El càlcul jo no el vull fer tot sobre tota la imatge, sinó que el vull fer només sobre la zona del districte de Gràcia, no? El que passa... Aquí tinc el Carmel, per aquí hi ha alguna part de... Bueno, és la part més verda, i després troba ser de dalt cap a baix, doncs que ja és o part de la Gràcia Nova, que ja és eixample i té molt menys vegetació. Però m'interessaria només poder treballar amb la zona del districte. Què faré? Pues com us comentava en la pràctica i ho teniu documentat, el que faré seré el que se'n diu una extracció per capes. Vale? Llavors, aniré a raster, al menú raster, que espero que es vegi, extracció, i cortar raster per capa de màscara. La màscara és el districte de Gràcia. Vale? Si us obrirà una finestra, aquí dirà quina capa és la que hem afegit al districte de Gràcia. És aquesta vermelleta que hem ara editat. Sí? Quina és la capa d'entrada que vull seleccionar? Puc tenir moltes imatges, aquí em podria sortir moltes. La que vull seleccionar és aquesta primera, que és la de Sentinel. D'acord? No us deixeu, si tireu cap a baix, això que posa cortado és la imatge de sortida, la imatge resultant, com li vull dir, perquè si no es crearà una imatge temporal, es pot treballar, però bueno, posem que vull tenir una imatge i la puc guardar i li puc posar el nom que vulgui, vale? Gràcia, NDVI, guardar. I executo. Sí? S'ha entès, eh? Agafem la capa raster, la tallem per la delimitació i a la imatge que surti li ha donat un nom, que en aquest cas es diu Gràcia NDVI. I fem executar i si hem fet les coses bé, ara està pensant, i ja la generada. Sí? Ho veiem? Es veu, oi? Sí, es veu bé. Vale. Si vaig al menú de l'esquerra, doncs puc treure les coses i només veure la imatge o veure... Vale. Aquí puc anar seleccionant i fent el que vull veure, però es veu la imatge. Vale. Ja tenim la imatge retallada. Ara ve potser el més complicat i tal. Jo aquí hi podria afegir altres capes d'informació, vale? Com per exemple podria ser una ortoimatge i tal per interpretar.
Us ho ensenyo molt ràpidament. Si anem en aquest botonet, que és el mapa topogràfic, per exemple, sí? Que és un botonet que això va buscar geoinformació nostra, em sembla que es veu el mapa topogràfic, oi, a sota? Sí? Però... Ara està sortint. Vale. Bueno, jo no, us ho dic per interpretar bé exactament què és vegetació i què no és vegetació. Vale? Perquè ara us diré el per què. Si en lloc d'això els hi poso l'ortoimatge, pues, si vaig aquí i poso l'ortoimatge satèl·lit o l'ortofoto actual de l'ICGC, pues, em sortirà un altre... S'està carregant, no sé si ho veieu aquí baix, s'està carregant i tal. Ara aquesta pot trigar molt perquè tota la orto pot trigar molt. Bueno, ho tallarem. No, us ho deia perquè ara veureu el que farem. Què és el que farem ara? Aquí també que tenim uns píxels que són verd i altres que són no verd. I les zones establirem un llindar. Vale? De tots els valors que tenim aquí, si us fixeu amb la I, puc clicar a sobre de qualsevol lloc i aquí em surt un valor. Vale? A la banda 2, 69, amb un lloc que jo he clicat que era vegetació. Sí? Ho dic per fotointerpretar i dir, bueno, a partir de quin valor del píxel poso que és vegetació i a partir de quin no. Jo us recomano que, per exemple, per aquesta imatge agafeu el valor de 85. Tot el que està més fosc de 85 és vegetació. Tot el que està més clar de nivell digital 85, que són aquests ocres, aquests blancs tan intensos, és no vegetació. Llavors, senzillament, el que faig és, com us comento en les slides, és anar a processos. Processos. Cajas d'herramientes. Anàlisi raster. D'acord? I faré això. No sé si veieu per aquí baix que m'estic movent amb el ratolí, que posa reclassificar portada. Sí. Em surt això. Us recomano aquí que agafeu la banda 2. Banda 2. Ah, no, vale. És que, exacte, cuidado, que anem a fer-ho de la imatge gràcies a NDVI, sí? I ho fem per la banda 2, que és la banda del verd. Què és el que vaig a fer aquí? Aquí aniré a registro. Perdó, aniré a... Aquí, on posa taula de reclassificació, sí? Això ara pot semblar una mica espès, però ja ho he vist, eh? Processos, herramientas, reclassificar por taula, i li diré el següent. Tots els valors que estiguin entre 0 i 85, sí? Me'ls poses 0. I tots els valors que estiguin per sobre de 85 fins al 255, me'ls poses a 255, sí? Enteneu el que estic fent? Vull crear una imatge de o vegetació o no vegetació. Sí? Tots aquells valors que jo he posat en fosc perquè eren vegetació seran negres. Tot allò que no és vegetació serà en blanc. Si voleu, ho feu al revés, eh? I, finalment, a la resultat de la classificació li dono un nom, vale? Que seria, doncs, Gràcia NDVI segmentada. Guardar. I si ho he fet bé, m'hauria de exemptar. Vale? Cerrar i ho veieu? Quina imatge més bonica? Sí? Sí, blanc i negre. És, exacte, és blanc i negre, però és molt interessant perquè a partir d'un valor de 85 que jo superposant altres capes o coneixent el territori i dit això ja no és vegetació, ara sí que m'ha segmentat i em diu en negre dins el districte de Gràcia tot el que és vegetació i en blanc el que no és vegetació. D'acord? Aleshores, jo vaig al mateix lloc que abans,
ho tanco perquè ho veieu una altra vegada, processos, caja d'herramienta, anàlisis raster i estadística de zona, i li dic, sí, aquesta, el retall és per la imatge és aquesta de blanc i negre, que és la segmentada, la capa que faig servir és el districte de Gràcia, executar. Vale? I em surt aquest polígon que és amb el que ha fet l'estadística d'aquella imatge en blanc i negre. Si ara em poso a sobre i amb el botó dret li faig obrir quins atributs té aquesta capa que he creat. Es veu aquí un quadradet, una imatge que es veu dos xifres, com i sum? A veure, ara no la veig. Si marques amb el ratolí, a veure. El ratolí, el veieu? Ara s'està movent. A veure. Jo no ho veig. No? No veieu una finestra que posa estadística zonal? No. No? No. La finestra deu ser que no es pot... Un moment, ho intentaré, a veure si només faig... Deu ser que no pot ja ho teníem, tota ja ho teníem, això. Ah, bueno. Ah, sí. Mira, us obriré només aquesta pantalla i ara ho hauríeu de veure. Ho veieu? Ara sí. Vale. Amb allò que he creat, amb aquella imatge en blanc i negre, que li he fet fer una estadística, d'acord? I he anat amb el que m'ha creat, amb el botó dret, a veure quines característiques té. I l'estadística... Em surt, en aquest cas és molt senzilla, em diu quina és la mitja de valors entre 0 i 255, però el que més m'interessa és suma. Sum vol dir la suma dels valors de tots els píxels, siguin blancs o siguin negres. Em seguim? La suma de tots els valors dels píxels. Hem vist un que era en aquella imatge de blanc i negre. I com és el número total de píxels. Com que jo he fet una imatge que o és 0 o és 255 i 255 és el que no és vegetació, això quan hi reflexioneu 3 minuts amb calma ho veureu en seguida, sí? Ara us comparteixo la presentació i així és igualment. Perdona, Jordi, només dir-te sí. Que això falten uns 6 minuts. Val, ja està. D'acord? Com que aquella imatge jo la tenia o a zeros o a 255 i aquell valor de sum, veieu ara la presentació i el ratolí, aquell valor de sum era tots els píxels de l'imatge, el valor que tenen quan sumen. Si jo divideixo per 255, què és el que tinc? Tots els píxels blancs, perquè tots els altres eren 0. D'acord? I si això ho divideixo pel total de píxels, què tinc? El percentatge de píxels blancs. Li resto 100 i tinc el percentatge de píxels que eren negres. I, per tant, el percentatge de verd urbà. Si voleu, en aquesta, en lloc de 100 menys, feu la imatge que negre sigui l'urbà i el blanc sigui la vegetació i no tindreu que fer aquesta resta. Però el que m'interessava molt és que veiéssiu com afegir una imatge raster, com afegir una imatge vectorial. Hem retallat aquesta imatge segons la delimitació vectorial del districte. Hem reclassificat segons una taula que nosaltres hem dit i ens hem inventat de posa a valor X tot el que sigui en aquest rang i a un altre valor tot el que sigui en l'altre, que ens convenia per
I després hem fet l'estadística per voler veure i calcular un percentatge de, en aquest cas, dels píxels que són urbans i dels píxels que són vegetació activa. El qual no vol dir un sol núvol. O sigui, en aquest valor de 85, doncs jo us he recomanat, un sol núvol de terra és no vegetació. I ens dona aquests percentatges. Aquest mapa, aquest valor, per què serveix o per què ens l'estan demanant? Doncs, per exemple, en diferents municipis per fer planificació del verd urbà, on poden o no haver-hi refugis climàtics, veure la correlació que hi ha entre això i com es distribueix la calor quan hi ha onades de calor, etc etc etc. Però heu vist un anàlisi geoespacial que, a més, partia d'una imatge, o podia partir d'una imatge que heu vist un altre programa que ens podia fer servir servei per descarregar el que volien com a Leo Browser. I ja per acabar, tenir una documentació per veure la natura de la llum. En el fons, el que heu estat veient tota aquesta hora i alguna cosa, que us agraeixo la vostra paciència, és com el sol irradia uns fotons i com el territori reflexa i absorbeix aquesta llum. I la llum pot ser de molta diferent natura. Sí? Aquí teniu nosaltres a l'Institut fent estudis de contaminació lumínica. Teniu, per exemple, aquest espectre, que és un espectre del LED. Sempre s'ha parlat molt de la radiació, aquest pic del blau del LED. I el que us proposo com a pràctica perquè pugueu fer, i ho teniu a la documentació, teniu en català, que la vaig cercar i trobar com poder-ho fer, teniu aquí amb un full d'INA 4 a escala, amb una cartolina negra, com poder retallar per fer un instrument similar a aquest. Sí? Això aquí està desplegat amb un tros de CD, el peleu i el poseu d'aquesta manera. Aquí teniu les instruccions. I llavors el que és molt xulo de fer i de veure és que això que teniu en aquí, el podem posar sobre la càmera del mòbil i llavors enfocar amb el mòbil, amb la càmera, alguna llum, mireu que sigui una llum aïllada i veure per diferents tipus de llum dels diferents tipus d'espectre en el nostre visible, els tipus d'espectre de llum. Sí? Això són gasos, és un fluorescent, això en canvi és un LED que té molta potència en el blau. És un treball de manualitat d'un dissabte a la tarda o d'un diumenge a la tarda fer-ho. Us recomano que, per exemple, el tall aquest que feu aquí sigui molt primet, perquè això és el que fa que entri la llum, que després es difracta en aquest tros de CD que fa de difractor i moure a les diferents longituds de l'espectre. És més difícil d'explicar que de posar-se a retallar una cartolina negra i fer-ho. I bé, doncs més o menys crec que en temps hem pogut acabar aquesta pràctica. Insisteixo, ens interessava molt des de l'estratègia i en particular també des de l'Institut. Portem més de 30 anys treballant en dades d'observació de la Terra i cada vegada més, i estem contents en això, en temes de sostenibilitat, de clima, de medi, d'infraestructures crítiques, ens estan demanant serveis. El New Space el que fa és habilitar-nos i obrir un nou escenari de viabilitat i viabilitat econòmica en tenir dades, però ja heu vist com hi ha programaris i dades lliures que, més enllà de que sigui una bonica imatge, doncs es poden transformar en geoinformació i ara teniu una tutorització en diferents àmbits de les cobertes de Catalunya, doncs, per anar practicant i treballant. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Jordi. Ha estat impressionant i he rebut algun comentari de l'impressionant que és el que ens poden aportar les imatges satelitàries
i totes les possibilitats d'obtenir capes d'informació amb elles. I també destacar, no, em comentaven, l'artístic d'aquestes imatges satelitàries, i aquí també jo crec que em podries parlar molt. Us desvetllo que el Jordi també es dedica, és artista i fa exposicions xulíssimes amb imatges satelitàries. Gràcies. Doncs si et sembla, Jordi, algunes preguntes, vale, que venen al cap, no, després de la pràctica que has fet. I és que fins ara, no, el que ens has mostrat és com hem utilitzat dades obertes i gratuïtes. Com i què creus que portarien a treballar amb dades de pagament? Les Pots engegar dades la càmera, Jordi? Ah, vale. No la tens? Ara. La Verònica i els companys de l'estratègia sempre insistim molt en el tema de la innovació, no? I la innovació, al final, ha de ser quelcom que porti valor afegit. I per fer-ho, les coses han de ser factibles tecnològicament, han de ser que responguin a les necessitats de l'usuari, però sobretot també que siguin viables econòmicament. El New Space i les dades obertes han facilitat que no hagis de comprar imatges, no hagis de tenir grans costos, sobretot en la monitorització temporal, i que, per tant, molts projectes i utilitzacions siguin viables. Tot i així, hi ha forces aplicacions o moltes aplicacions, sobretot en els temes de seguretat, d'emergències, de resposta ràpida i d'aplicacions que necessitin de molt alta resolució espacial, on les dades obertes o les dades del programa Copernicus no, diguem-ne que no arriben, no? O bé per temps de resposta, paràmetres orbitals o per la resolució espacial. I tota l'estona us està parlant de 10-20 metres. Clar, això en certes aplicacions ja no, amb aquestes resolucions és massa grollera. Nosaltres, per exemple, tots els programes de sostenibilitat urbana o d'infraestructures crítiques, o comprem imatges de molt alta resolució o volem amb els nostres sensors transportats. Aleshores, depèn, com sempre, del tipus d'aplicació. I moltes vegades amb dades comercials, de que tu puguis demanar que el satèl·lit faci una certa operació perquè tens una emergència, més enllà del que una dada oberta i un sensor o un satèl·lit públic doncs té ja programat de per se. Perfecte. I una altra pregunta, perquè en aquesta pràctica ens has ensenyat a treballar amb dades satelitàries, bàsicament de Sentinel-2, però amb aquest tipus de programes que ens has mostrat, podríem treballar altres tipus de dades d'observació de la Terra, com tèrmiques, dades que no siguin satèl·lit, diguéssim? Sí, us he ensenyat bàsicament tres tipus d'eines, més les eines que com a major serveis tenim, si entreu a Sentinel-2 i CGC, doncs veureu moltes eines. De les tres eines que us he ensenyat, òbviament a l'Eo Browser és per al programa Copernicus i són dades satèl·lit. A l'Instamaps o el QGIS pot agafar qualsevol tipus de dada mentre sigui una dada georeferenciada. Per tant, vull dir, des d'una imatge presa en el terra, però sobretot imatges aeroportades, totes les imatges i cobertures de l'ICGC o d'altres agències de geoinformació, dades vectorials, no cal que siguin satèl·lit, les podeu incorporar i fer servir. És a dir, jo, per exemple, amb el QGIS he fet servir una imatge Sentinel perquè era la disponible i tal. Si teniu qualsevol altra imatge on es pugui calcular l'índex de vegetació o alguna altra cosa, la podríeu carregar al QGIS i tallar-la per la delimitació de Gràcia, igual que he fet amb la imatge Copernicus. Perfecte. I com a darrera pregunta, tenia la curiositat de com podem realment avaluar la qualitat o veracitat de resultats com els que has mostrat avui. Com ho podríem fer si se'ns presenten altres resultats d'aquest tipus? Sí. Aquesta és una bona pregunta i observació que crec que hi ha que... I amb els actors que avui ens estan escoltant és molt rellevant. Les imatges de satèl·lit, les imatges aeroportades, tot el tema d'observació de la Terra ens permet una visió sinòptica, una visió repetitiva del territori i ens permet fer càlculs, estimar,
veure com es comporta el territori, quin estat de salut pot tenir, però al final és imprescindible l'expertesa de qui s'ho està mirant, de si allò té sentit o no té sentit. B, dades de camp per poder calibrar, validar aquests resultats i corroborar-los. Això és fonamental i crec que és molt important per avaluar la qualitat. Com heu vist, al final treballem moltíssim amb les diferents regions de l'espectre. Per tant, una cosa, una idea que sí que voldria que la gent s'emportés és que la millor imatge no és la imatge de millor resolució espacial. No ha de per què ser millor una imatge de 50 centímetres que una de 10 metres o de 5 metres. Si jo vull estudiar, per exemple, el decaïment i els arbres que s'estan morint al nostre territori, si tinc una imatge de 50 centímetres però només està en el visible, és a dir, és una imatge verd, vermell i blau, ens servirà de moltíssim menys una imatge de 5 o 10 metres que també agafi l'infraroig. És a dir, la qualitat està en funció de l'aplicació que hagi de fer servir i de que tingui dades per poder-la validar. Perfecte. I mira, Jordi, tenim una pregunta de la Meritxell Soler que ens pregunta, realment, amb la pràctica que hem fet hem incidit en imatges de Catalunya, però amb aquests aplicatius podrem veure imatges i treballar amb imatges d'arreu del món? Sí, la resposta és sí. El Leo Browser, el de Copernicus, prioritza Europa, però tu pots trobar imatges d'arreu del món i una vegada te l'has descarregat, com jo us he comentat, i és georreferenciada, la pots posar en el QGIS, la pots posar a qualsevol anàlisi. L'Instamaps crec que també podries treballar. El que sí que és veritat és que quan llavors vols posar geoinformació addicional, doncs els nostres geoserveis com a Agència de Geoinformació de Catalunya són sobre Catalunya. Però de la mateixa manera que aquí us he ensenyat el mapa de cobertes de Catalunya, doncs aleshores us aneu a dades o datos de l'Institut Geogràfic Nacional i llavors allà podeu superposar-ne d'altres. De fet, nosaltres, per exemple, estem treballant molt com a empresa pública amb el seguiment i monitorització d'infraestructures crítiques arreu del món amb dades satèl·lit, amb les nostres eines. Al final, si és d'aquí o és de Sud-amèrica, amb unes mines, amb una línia de ferrocarril a Mèxic o a Nova Zelanda, amb un port, és igual. Perfecte. Doncs, si no hi ha més preguntes, arribem al final del curs Introducció a la nova economia de l'espai, New Space, i el seu impacte a l'administració i la ciutadania. Esperem, de part de tots nosaltres, haver aconseguit els objectius que ens plantejàvem inicialment, i és que això de la nova economia de l'espai o New Space ja ho sonin i vegeu, bueno, que vegeu l'aposta que s'està fent aquí a Catalunya, perquè realment tenim doncs un ecosistema que és molt potent i que veieu realment com les solucions, sobretot de tot aquest àmbit, poden donar solució a reptes i problemàtiques que potser us podeu plantejar en diferents sectors productius. Així que qualsevol cosa, tindreu el material, les gravacions i el material de tot el que us hem compartit, perquè sobretot a nivell de pràctica, doncs, si teniu ganes, la pugueu reproduir amb tranquil·litat i que tot plegat us vagi doncs, donant idees o fer pensar en problemàtiques que a lo millor doncs, aquestes tecnologies i imatges us poden donar resposta. Teniu també totes les nostres adreces de contacte en cas que en qualsevol moment doncs, tingueu algun dubte, no dubteu en contactar-nos i encantats de poder-vos ajudar. Gràcies de nou i esperem veure-us en una propera ocasió.